Res, agrair a l'organització la possibilitat que em dona de tornar a estar amb tots vostès i parlar d'algun tema que particularment en matèria de la meva ocupació pues, ens ocupa, no necessàriament ens preocupa, sinó que és assidu amb la tramitació dels nostres assumptes. Jo aquí els diria que no sé, l'expropiació per Ministeri de la Llei, si ho mirem des del punt de vista de l'administració, doncs és una matèria no necessàriament grata, ja vostès m'ho confirmaran o matitzaran o el que sigui, no necessàriament grata. I rep als particulars és una vàlvula d'escape en una situació en la que es troben pues, francament compromesa. Vull dir que inevitablement quan es va a l'expropiació aquesta finalment s'ha d'agafar aire, molt aire, aguantar la via administrativa, de la que tindrem que parlar, no? I finalment accedir a la jurisdicció contenciosa administrativa, donat que si a l'administració, diríem, li agrada, entre cometes, diríem, l'adquisició via expropiació dels corresponents terrenys, edificis, etc., doncs estupendo. Però normalment, pel que veiem en pels assumptes que accedeixen a la jurisdicció contenciosa administrativa, l'administració és refractària amb aquesta acció i feina rai. Segueixo dient que amb la meva intervenció està molt contaminada per aquests assumptes que accedeixen amb la jurisdicció contenciosa administrativa. Vull dir que els que no accedeixen, doncs, flors i violes, i amb els que accedeixen, doncs, veure tota una sèrie de racons d'aquesta expropiació per Ministeri de la Llei que s'ha intentat anar solucionant de la manera millor que hem trobat. Sempre és perfectible la qüestió, però en fi, anar fent. Amb la documentació hem intentat limitar cites, francament hem procurat trobar pues, en determinades matèries una sentència més emblemàtica, jo diria. Segur que en troben més. Però l'originària o més emblemàtica és la que hem procurat posar amb la documentació perquè els serveixi de guia d'alguna manera. El legislador no ens ha facilitat la feina. La veritat és que simplement veient l'índex, ni amb legislació estatal ni amb legislació de comunitats autònomes, i aquí a Catalunya tres quarts del mateix, doncs, en fi, ha anat posant afegitons, traient paràgrafs, posant-ne més, i no necessàriament encertat del tot, fins i tot hores d'ara. Vull dir que és una institució longi temporis, que fa anys i panys que està en funcionament, i el legislador, molt pressionat, suposo, per la temàtica econòmica, no cal dir-ho, que representa la institució, ha volgut sortir de la millor manera possible de presses. I això s'ha reflexat, òbviament, amb els assumptes que s'agradeixen amb contenciós administratiu. Moltes modificacions, i particularment em dirigeixo deixant de banda les altres comunitats autònomes, que també farem referència una miqueta amb elles, aquí a la Comunitat Autònoma de Catalunya. Moltes modificacions. I moltes modificacions, quin frontispici, jo diria que és delimitar la institució. Limitar. I deixar-la reduïda. A molt pocs supòsits. I aquesta és, diríem, l'entrebanc que té la doctrina jurisprudencial de qualificar concretament la institució, veure la seva naturalesa, veure la seva eficàcia i a cop de modificació doncs anar reduint-la i veuran vostès que fins i tot amb l'última modificació doncs ens ha creat una quantitat de problemes, fins i tot amb el tribunal, doncs certament interessant. De què es tracta? Si ens anem als orígens i a la doctrina dels tribunals anterior,
Jo diria, originària, que una de dos. O s'està per fer planejament urbanístic raonable, econòmicament sostenible, aquest concepte francament generalitzat i admès per tots, i seriós, no faraònic, és a dir, que en matèria de sistemes pues, que siguin els que tinguin que ser i no necessàriament uns altres, i deixar-los allà, penjats del planejament, o senzillament l'accent es posa en dificultats econòmiques per torpedejar la figura. Jo crec que la història de la institució, es començant per la primera vessant, obligar el planificador a fer planejament seriós i adequat a les circumstàncies, doncs ha anat derivant per raons econòmiques i, clar, la temàtica econòmica ha tingut del 2007 amb la crisi econòmica, el Covid i companyia i les dificultats econòmiques actuals, doncs, clar, una deriva tremenda, tremenda. Això explica particularment, i ho veurem, i vostès ho saben perfectament, que aquesta institució no s'aplica, dos punts, i ha començat amb tota una bateria de supòsits que no, sistemàticament ampliats, i així queda concretament la figura. Molt bé, doncs què hi farem? Atendre a la regulació concretament legal. De cita obligada, jo diria, és el primer intent d'expropiació per Ministeri de la Llei, posteriorment qualificat per expropiació rogada, expropiació provocada, expropiació com vostès vulguin. Però hi ha l'originària llei de 12 de maig del 56 va fer un exabrupte amb l'article 56 que alteren concretament a la seva disposició, que era demoledor. Se'ns deia que en matèria d'expropiació i imposició de servituds, 10 anys per portar-ho a cap i a la fi. I la temàtica, allà, a les alçades de l'any 56, i què passa si no es constitueix la servitud, si no s'expropia? Doncs requeriment. En aquella època s'utilitzava la paraula requeriment, actual advertència, perquè l'administració, això, expropiés, constituís la servitud amb el termini de 3 mesos. I què és el que passava? Què és el que passava? Ni més ni menys, cometes, recobrarà el lliure exercici de les seves facultats dominicals. O sigui, el primer intent de l'any 56, o expropia o llibertat. Oi, la llibertat és total i absoluta, en fi. No queda subjecte a expropiació. Més encara, es plantejava concretament en aquella època, bueno, i quin aprofitament això? Bueno, doncs, en fi, com si se situés, hi havia algun tractadista, com si se situés fora del dret urbanístic. La penalització era tremenda, era tremenda. Va durar poc, però es va tenir que esperar concretament a la llei 2 de maig de l'any 1975, que aquí el legislador, jo els diria, i segur que s'hi han tingut casos ja des d'aleshores, però això es projecta fins i tot amb la legislació catalana més enllà de l'any 1990, amb una petita confusió. La matèria d'expropiació, òbviament, estava dirigida a tots aquells terrenys vocats, dirigits finalísticament a titularitat pública. Però la imprecisió, jo diria, particularment de la dicció legal de la llei de 1975, diríem, va fer fortuna no per titularitat pública, sinó per terrenys que no fossin edificables. La falca, diríem, de confusió és terreny no edificable. I aquí, clar, immediatament els particulars a retenir, va dir, ah, en fi, les disposicions urbanístiques no ordenen concretament que aquests terrenys siguin vocats a públic, però em donen la possibilitat de que me'ls expropiïn si no són edificables. Doncs molt bé, va sortir així i amb aquesta discursió va allargar-se la qüestió anys i panys. No cal dir que la doctrina jurisprudencial va corregir aquesta dicció concretament. No és rellevant ni transcendent
ni determinant que siguin edificables o no, sinó senzillament que siguin de vocació pública, de titularitat pública, que és la causa expropiandi que habilita per l'expropiació i en el seu cas per l'expropiació per Ministeri de la Llei. Aniré ràpidament. El text de refós estatal de l'any 76, que vam tenir aquí doncs, una bona temporada, que no siguin edificables. Ja ho hem comentat. I tot això, si em permeten, aflora concretament amb Dret Urbanístic de Catalunya, amb l'any 90, que seguint la tècnica del copiar-pegar, doncs, ala, ens posa en l'article 103 la temàtica de que no siguin edificables. No siguin edificables. Solucionat des del punt de vista de dret estatal i aquí s'hi ha que assenyalar que des del punt de vista de la doctrina del Tribunal Superior de Justícia, edificable, es manté el mateix criteri, no és determinant rellevant, no és automàtic, sinó que la titularitat de caràcter públic, la titularitat de caràcter públic és la que mana amb expropiació en caràcter general i també amb l'expropiació per Ministeri de la Llei. Em planto aquí el decret legislatiu 1.1990 perquè vegin això, té història i es mateixen els mateixos principis. Planteja també una altra discursió en matèria d'expropiació per Ministeri de la Llei. Quan s'entén iniciat l'expedient per Ministeri de la Llei? Quan s'entén iniciat? Poca fortuna del legislador. I amb l'any 90, bé, ja com tenia una imprecisió legal que ja hem comentat, el tema dels edificables, doncs ara també afegir la imprecisió en matèria de quan s'entén iniciat l'expedient per Ministeri de la Llei. I això és important perquè iniciat és la data de valoració dels corresponents terrenys a expropiar. Jo aquí els diria que certament assenyalaré quin era el règim de l'any 90, amb copiar-pegar d'on es va produint concretament el manteniment d'aquest criteri, però senzillament hi haurà una modificació i una segona modificació que serà l'aplicable hores d'ara. Vull dir que el legislador no encerta la primera, tampoc encerta la segona i és a la tercera a la que un ha d'estar particularment atent perquè les coses ens les va canviant el legislador. Això és important tenir-ho en compte perquè la doctrina jurisprudencial, si un agafa nada i fa la consulta, bueno, li sortiran tota una sèrie, amb un abast temporal ampli, tota una sèrie de decisions contradictòries, clar, depenent de la redacció legal que ha tingut a bé posar el legislador. Farem esment a l'última, perquè és la veritablement rellevant. Però compta amb aquestes búsquedes de quan s'entén iniciat el procediment d'expropiació per Ministeri de la Llei perquè poden tenir sorpreses. El de menys és el termini, que si són 5 anys, que si són 2 anys, que si són 3 mesos, això, en fi, un va concretament en la legislació aplicable, que ja veurem quina és, i així s'ha d'estar. Però la temàtica de quan s'entén iniciat l'expedient per Ministeri, aquí, amb el decret legislatiu 1990, com s'ha copiat de la legislació estatal, és concretament a la finalització dels 2 anys aquests de l'advertència. 2 anys de l'advertència. Això és important destacar-ho perquè, diríem, feta l'advertència, transcorregut 2 anys, finalització dels 2 anys, s'entén iniciat l'expedient, diria, obligat d'expropiació per Ministeri de la Llei. Ves per on. El propietari pot, en posterioritat, presentar o no presentar la fulla de preuament. I aquí està lo curiós. Que presenta la fulla de preuament, la data és això, a la finalització dels 2 anys. Encara que ell ho presenti més tard.
I la gràcia de la presentació de la fulla juga pel tema dels interessos, juga pel tema, però no per l'inici de l'expedient d'expropiació. La temàtica és aquesta, copiar-pegar, així estem, i vinga, no li donarem més importància. Ve la llei 2-2002, canvia els terminis, en fi, més exactament igual, però manté concretament aquesta data, transcorregut el termini de l'advertència. Tant amb l'altre anterior, amb el supòsit anterior com concretament amb aquest, que és el que passa si el particular no presenta fulla de preuament. Doncs s'entén iniciat l'expedient d'expropiació i inevitablement hem d'entendre que està desestimat per silenci. Desestimat per silenci. Mai silenci positiu, donat que es poden adquirir facultats contra i disponibilitat econòmica per part dels particulars. Llei 2-2002, tres quarts del mateix, i assenyalaria concretament que amb aquesta llei 2-2002 ja se'ns posa, s'inaugura aquí a Catalunya la temàtica no serà aplicable aquest expedient, les retallades, no serà aplicable a tres supòsits de caràcter general, que déu-n'hi-do, no serà aplicable a terrenys classificats sòl no urbanitzable, això arribarà fins a hores d'ara, també propietaris de terrenys com a sòl urbanitzable, si es dediquen a explotació agrícola, ganadera, forestal, cinegètica, activitats pròpies de naturalesa rústica, continua fins ara, i els propietaris que tenen una autorització d'ús o obra de caràcter provisional, en principi també arriba fins a hores d'ara, i tres supòsits que són suficientment clars amb la seva aplicació, no tenim controvèrsia, amb contenciós administratiu. Molt bé. 10-2004, modifiquen una altra vegada, en cada ocasió que tenen, en fi, modifiquen l'expedient, i continua sent la temàtica d'un any després, inici de l'expedient. Decret legislatiu 2005, molt bé, obertura per Ministeri de la Llei. 1-2010, transcurso d'un any, dit i fet. I jo els diria que a retenir suficientment bé la llei 3-2012, que ens canvia la data d'inici de l'expedient d'expropiació per Ministeri de la Llei. I aquest ja serà aplicable a hores d'ara. I serà aplicable concretament a hores d'ara. Si tenen a la seu abast a la documentació l'article 114, jo els diria que parin atenció concretament a quan s'entén iniciat l'expedient per Ministeri de la Llei. Per què? Perquè canvia. Aquí es parla dels terminis, ja són dos terminis, ja anirem pam a pams, però aquí, per ressaltar-ho, se'ns diu que advertència, correcte, i passats dos anys de l'advertència, si l'administració no fa res, es diu, i és veritablement l'important, i veuran que aleshores aquí trenca, en fi, el copiar-pegar fins aquell moment, diu, els titulars dels béns poden presentar fulla de preuament, sí?, moment amb el que l'expedient d'expropiació s'inicia per Ministeri de la Llei. És important retenir-ho perquè el particular fa l'advertència, deixa passar concretament el termini de dos anys i aquí hi ha la possibilitat concretament del particular d'escollir la data de valoració, esperant o demorant concretament la presentació de fulla de preuament. Té els requisits controlats, jo compleixo, i com la data d'avaluació o a l'inici de l'expedient d'expropiació per Ministeri de la Llei serà quan jo presenti la fulla de preuament i no tinc més obligació de terminis, passats dos anys, doncs puc presentar-ho concretament el tercer any, el quart any, mirant concretament el preu que vagi pujant i escollo. Valoro en aquell moment i a córrer. Vull dir,
procurant salvar les etapes econòmiques. Això és molt singular, en contenciós administratiu, veure com s'escull concretament la data més favorable de valoració. Dóna peu, concretament, la llei 3/2012 i, d'altra banda, amb el règim anterior era senzillament jugar amb l'advertència, jugar amb l'advertència. Però què? En fi. La temàtica, concretament, és aquesta a ressaltar de la llei 3/2012. 3/2012. Aquesta llei, 3/2012, és també essencialment destacable perquè els supòsits de no aplicació de l'expedient d'expropiació per Ministeri de la Llei tenia tres supòsits arrestats amb anterioritat i se n'afegeixen dos que veurem amb un cert deteniment una miqueta més endavant, que són els que plantegen controvèrsia en contenciós administratiu. No serà aplicable respecte als terrenys, diu, d'on hi hagi construccions o instal·lacions amb ús o susceptibles de ser utilitzades, aquest és el cavall de batalla, i que s'entén per un ús, quin ús, ja sigui ús propi o per obtenir un rendiment econòmic. Afegeix aquesta. I afegeix una altra, que també déu-n'hi-do, els terrenys reservats per sistemes generals que han de ser executats mitjançant el corresponent projecte sectorial. Déu-n'hi-do amb l'invent, diríem, de posar aquest amb la controvèrsia que veurem de seguida. No obstant, respecte a aquest supòsit, sí que prioritzo una aplicació de l'expropiació per Ministeri de la Llei que s'havia plantejat amb anterioritat i que ara, amb aquest afegitó, tindrà una necessària explicació a fer. S'havia discutit concretament si l'expropiació per Ministeri de la Llei, donat que estava regulada en matèria urbanística, senzillament era solament aplicable a les administracions urbanístiques o si era aplicable a qualsevol matèria d'expropiació, de qualsevol administració, senzillament per la seva ubicació. Hi havia defensors que deien no, això solament és en matèria d'urbanisme, s'ha acabat, i diríem, si estem en una altra legislació sectorial que habilita per l'expropiació, es deia per aquesta tesi, no serà aplicable concretament l'expropiació per Ministeri de la Llei. Això no va reeixir. Vull dir que sigui l'expropiació respecte a l'Administració General de l'Estat o qualsevol altra administració de caràcter sectorial, bé sigui de ports, aeroports, en fi, qualsevol montes, en fi, qualsevol legislació que habilita expropiació, si era aplicable l'expropiació per Ministeri, regulada amb els textos urbanístics. I es va dir que sí, que concretament que sí. O sigui, es va irradiar efectes l'expropiació del Ministeri de la Llei a aquests supòsits. Particularment, els jurats d'expropiació forçosa estatals estan, òbviament, molt preparats també per tota l'entrada d'assumptes d'expropiació per Ministeri de la Llei respecte a expropiacions per l'Estat o per administracions que finalment accedeixen al coneixement d'aquests jurats d'expropiació forçosa estatals. Això és així. Però ara vegin com està concretament l'article. No s'aplicarà aquest amb els terrenys reservats per sistemes generals que han de ser executats mitjançant el corresponent projecte sectorial. D'aquí surt concretament que les administracions que no són urbanístiques s'apoyen concretament a aquest precepte i fan valer jo l'expropiació que haig de fer per un port, per un aeroport, per un el que sigui, concretament obeeix a un projecte de caràcter sectorial regulat per la llei sectorial corresponent i a partir d'aquí, si vostè vol aplicar o m'està demanant advertència per expropiació del Ministeri de la Llei, li diré que no ho admeto. Vull dir que aquest afegitó fet des d'una normativa legal de la comunitat autònoma resulta que, en fi, beneficia qui beneficia i ara la qüestió va per aquí. El tema econòmic era certament important. Aquesta llei del 2012
doncs va crear una preocupació certament important donada la formulació d'advertències a les administracions perquè es tramités concretament la seva pretensió. L'invent, concretament, és no solament limitar els casos d'expropiació per Ministeri de la Llei, sinó també suspendre els terminis que s'havien fixat en matèria d'expropiació del Ministeri de la Llei. La suspensió dels terminis de l'article 114. Ho tenen a la documentació i senzillament veuran que aquesta llei agraïda, desagraïda per l'expropiació del Ministeri de la Llei, però aquesta llei agraïda, diríamos, planta amb la seva disposició final tercera una suspensió dels terminis fins 31 de desembre del 2013. Van haver dues ampliacions més per al 2014 i per al 2015. I això, diríem, va parar, diríem, la pressió de caràcter econòmic que suposava, però van suspendre, vull dir, van entrar a l'assumpte i està allà, i se suspèn el termini, i ha entrat a l'assumpte. Compte. Ja veurem si es va prorrogant, finalment no es va prorrogar, en fi, els terminis estaven concretament allí in itinere. Problema concretament de la suspensió de les tramitacions aquestes que es van fer durant els 3 anys. El problema és que, inevitablement, l'expropiació per Ministeri de la Llei, regulat urbanísticament parlant, no solament està per l'expropiació per Ministeri de la Llei, sinó que aquests terminis també són aplicables, com vostès saben, a l'ocupació directa. L'ocupació directa es remet amb aquests terminis. L'ocupació directa, ja ho veurem, doncs clar, res a veure amb el tema de l'expropiació, res a veure amb el tema de l'expropiació. Estem en àmbits urbanístics amb els que s'ha de prioritzar l'adquisició dels terrenys, en fi, però operarà concretament en uns àmbits amb el que ha de funcionar el principi de justa distribució de beneficis i càrregues entre els propietaris. Res a veure amb la temàtica de l'expropiació per Ministeri de la Llei, que res, l'administració ha de pagar, senzillament. I amb ocupació directa, doncs clar està, l'administració segueix el procediment, es subroga i finalment doncs, actua com a propietari una vegada adquirit els corresponents terrenys. La problemàtica que es va plantejar és si aquesta suspensió de terminis que afectava l'expropiació per Ministeri de la Llei per arte de virle y virlo, que per la remissió també era aplicable a l'ocupació directa. No remitimos el 114 i el 114 està suspès. La poca gràcia de la suspensió va ser no aclarir concretament aquest supòsit. Es va entendre que no suspenia els terminis d'ocupació, ocupació directa. Una cosa és l'expropiació, l'altra cosa és l'ocupació directa. Vull dir que no es pot fer, en fi, trasbasses d'analogia o de... Però bé, què és el que passa aleshores ja amb aquest aterrissatge en la matèria d'expropiació per Ministeri de la Llei. Que clar, la temàtica, si obrim el camp de Catalunya, diríem, a la perspectiva, diríem, de totes les comunitats autònomes i el dret estatal en matèria de llei de sòl, doncs la temàtica de l'ocupació directa i expropiació del Ministeri de la Llei moltes vegades està regulat a la vegada. I són dues institucions francament diferenciades, però està regulat d'aquesta manera. Jo aquí els he posat ja amb el famós Real Decret Legislatiu 1.1992, el que va esclatar amb la sentència del Constitucional, pues res, l'article 204, que en matèria d'aquesta ocupació directa i regulant l'ocupació temporal, perquè, clar, s'anticipa concretament a la gestió que vindrà, en el seu cas, posteriorment, doncs ja regula la matèria amb els terminis 4 anys, 6 mesos, el Real Decret Legislatiu 2-2008, insisteix, i parlant de
l'actualment vigent Real Decret Legislatiu 7/2015, amb ocasió de regular els supòsits indemnitzatoris, tots cau en la compte de la temàtica de l'ocupació directa. L'ocupació directa. I és que l'ocupació directa a Catalunya, és això que estem dient, també té la seva historieta, també té la seva historieta. La seva historieta amb l'article 150, originari de la llei 2/2002, amb la temàtica de l'advertència, ràpid, a l'1/2005. Ho tenen a la documentació perquè hi ha variants, se copia i pega i bueno, es feixeix alguna coseta més, què hi farem? I sobretot amb el decret legislatiu 1/2010, que advertència i endavant. Solament una referència, l'ocupació directa en matèria contenciosa administrativa sempre està virada des d'un punt de vista intuïtiu dels particulars. La regla general és la gestió urbanística ordinària, i si un vol posar davant de la gestió urbanística ordinària l'ocupació directa, el mateix article 156, actualment vigent, a retenir, s'ha de justificar la seva necessitat. És a dir, que és norma especial, s'ha de justificar concretament el per què es va amb aquest sistema, el d'ocupació, aquesta forma d'actuar amb dret, que és l'ocupació directa. A vegades es creu concretament que és optatiu per part de l'administració fer-ho abans, fer-ho després, bueno, doncs justifiqui vostè els caràcters que habiliten per sortir-se de la regla general de gestió i anar amb ocupació directa. M'ha semblat oportú, encara que, en fi, reconec que és molt agotador, veure com ha anat reixint l'expropiació per Ministeri de la Llei amb la legislació de les comunitats autònomes. Tenen la regulació de les 17 comunitats autònomes i senzillament, en fi, no anirem una per una, sinó senzillament destacant amb alguna idea o invent que sempre un, en fi, té amb el cap i diu en qualsevol moment, en fi, això, es copia d'una comunitat autònoma, a veure si ens toca a nosaltres, donat que la regulació que tenim aquí a Catalunya doncs serà copiant també amb alguna altra comunitat autònoma. Vull dir, hi ha models d'expropiació per Ministeri de la Llei, no cal dir-ho per limitar-la i tornar-la a limitar. Jo aquí diré suficientment ràpid perquè m'interessarà solament destacar aquelles novetats que no tenim aquí a Catalunya i si alguna vegada les tenim, en fi, saber que hi ha algun company, hi ha alguns companys d'una altra comunitat autònoma que ja s'han trobat abans sobre la qüestió i remetre'ls una miqueta, compte que per allà ja s'ha dictat alguna resolució judicial sobre la qüestió. El nom d'advertència canvia. Advertència, requerimiento, en fi, això és el de menys. I els terminis també canvien. Però jo aquí ja me n'aniria directament, bueno, Balears pràcticament copia la de Catalunya, amb els seus termes exactament, i a retener, jo diria, la de Castella-La Manxa i la Comunitat Valenciana. Amb la de Castella-La Manxa, per què la ressalto? Anem a veure. Castella-La Manxa copia els tres primers supòsits de no aplicació de l'expropiació del Ministeri de la Llei que tenim aquí a Catalunya. Comencem per aquí. Però profunditza més a efectes de limitar els casos d'expropiació per Ministeri de la Llei. I aquests són els que d'alguna manera més val tenir concretament en compte. Marca els terminis, els dono per suposat, es tenen la documentació, però fa aquesta prescripció. El titular que exercita l'expropiació per Ministeri de la Llei ha d'ostentar aquesta condició de propietari durant la totalitat dels plaços.
s'ha de mantenir la titularitat. Si no és així, compta amb la qüestió. Compta amb la qüestió. Perquè cada nou titular reinicia una altra vegada els terminis. O sigui, més longi temporis, més longi temporis. Però si hi ha una transmissió inter vivos, hi ha dret de tanteo retracto a favor de l'administració. No és ni moltíssim menys baladí la regulació. I preveu expressament la temàtica de que es compleixen tots els requisits, aleshores, perfecto, expropiació per Ministeri de la Llei, i si es pot comprometre sèriament els principis d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera, d'eficiència amb l'assignació i utilització de recursos públics o de responsabilitat, pot, mitjançant expedient, declarar motivadament la impossibilitat material de donar compliment l'establert amb el precepte. L'establert amb el precepte. Seguirà procedint l'expropiació per Ministeri de la Llei, però hi ha una penalització amb caràcter d'interessos i s'haurà d'esperar. I s'haurà d'esperar. O sigui, és una projecció concretament de l'expropiació del Ministeri de la Llei, concretament més enllà, i tenir-ho particularment en compte. I els deia també la temàtica de la Comunitat Valenciana, Comunitat Valenciana, novedosa perquè supòsits de no aplicació, ja no copia els tres, sinó els cinc, concretament, de la Comunitat Autònoma Catalana. Com regula la temàtica de les transferències d'aprofitament, és un dels supòsits dels que exclou concretament de l'expropiació pel Ministeri de la Llei si es pot operar concretament una transferència d'aprofitament d'aquests terrenys amb uns altres. La condició de propietari ja els hi sonarà, no? La condició de propietari durant tot el termini i si hi ha transmissió onerosa, inter vivos, dret de tanteig i retracte. La temàtica d'estabilitat pressupostària també es copia amb aquest supòsit i són les novetats que va donant concretament la regulació de les comunitats autònomes. Fet aquesta referència, diríem, no mirant històricament, sinó mirant al costat, a les altres comunitats autònomes, ja em centraria exclusivament en la regulació autonòmica d'aquí a Catalunya, d'aquí cap endavant. Jo els diria que naturalesa i rellevància per expropiació per Ministeri de la Llei, de les dues línies que pot seguir el legislador, obligar les administracions i el planificador a fer, diríem, planejament sostenible i no faraònic amb el paper, o preocupar-se per l'estabilitat financera, els pronunciaments jurisdiccionals descansen sobremanera amb la primera vessant. Jo els diria que és conegudíssim, i hem fet un petit repàs, que des de la llei del 75, fora de la del 56, des de la llei del 75, doncs trobaran vostès pluralitat de pronunciaments jurisdiccionals dient això, que des de l'any 75, fins a hores d'ara, hi ha hagut sempre un decidit propòsit del legislador de mantenir aquesta institució, limitant-la, bé, però mantenint-la. I amb la mesura que es manté, en fi, és una apel·lació a que es facin planejaments i bo és això amb els tècnics de qualsevol ordre de que, en fi, planejament raonable, planejament econòmicament adequat. Ja sabem que es pot modificar. De què es tracta? Diu la jurisprudència. Jo aquí afegiria un tema certament interessant, perquè la jurisprudència es creu que mitjançant l'expropiació per Ministeri de la Llei es garantitza al particular un mínim aprofitament i no es pot
buidar el contingut econòmic de la seva propietat. Són dues idees que sempre es van repetint amb els pronunciaments jurisdiccionals. A més, s'afegeix, és de caràcter tuitiu per part dels propietaris, facultant-los per anar contra l'administració i demanar l'expropiació dels seus terrenys. Aquí jugarà molt els criteris de valoració, quins són o quins no són, però particularment, donada l'afecció a titularitat pública, subjecte a expropiació forçosa, quin aprofitament tinc, quina titulació habilitant tinc, què em poden donar, què no em poden donar, com està el mercat per aquesta titulació, doncs se'ls ha de garantitzar un mínim econòmic i, si no és així, l'expropiació per Ministeri de la Llei s'estableix com una garantia de l'interessat, afectat per un planejament urbanístic que li merma les seves facultats dominicals. Sobretot pensat pels sistemes generals, i locals que puguin entrar concretament amb la seva regulació. Els terminis van per anys, si s'han fixat, van per anys, i particularment si vostès es representen, en fi, una determinació de planejament, s'ha d'esperar anys, s'ha de fer una advertència, s'ha d'esperar anys, s'ha de presentar un full de preavís. Veuran vostès que, senzillament, havent pentinat les disposicions temporalment aplicables, i resulta que la regulació de l'expropiació per Ministeri de la Llei va canviant segons sigui la modificació que correspon, no és ociós plantejar-se quin és l'ordenament aplicable. Perquè quan un fa l'advertència hi ha un ordenament aplicable. Quan un fa la fulla de preavís és un altre. I quan un demana concretament al jurat que fin valori és un altre. I quan un es va al contenciós és un altre. I clar, és que ja ha passat penosament, en fi, un estudi que diu, bueno, és que depèn aquest em va bé, no em va bé, i aquí la gent escull l'ordenament, vull que em valorin aquesta data, en fi, perquè a mi em va bé. I això s'ha de sentar en criteris de serietat i està solucionat. El procediment en matèria d'expropiació del Ministeri de la Llei és tan complexa o tan poc complexa com vostès han vist, i particularment, a hores d'ara, l'aplicable, pivota sobre la iniciativa del particular. El particular sabrà ell si ha de fer l'advertència i presentar-la, sabrà ell si ha de presentar la fulla de preavís i seguir concretament aquest procediment amb boles temporals. Quin és l'ordenament aplicable? Ja la jurisprudència del Suprem ho estableix, i ho tenen concretament a documentació, la data amb la que es presenta l'advertència. Aquest ja marca l'ordenament aplicable. Vull dir amb això, procedimentalment, l'aplicable, els terminis aplicables, i un s'ha de subjectar concretament amb aquesta qüestió. Una altra cosa és que el particular, diríem, abandoni, perquè no li interessi, renunciï, desisteixi concretament del procediment fet amb anterioria i torni a presentar fulla de preuament de conformitat amb un altre règim. Ah, molt bé, doncs serà renunciat al procediment o acabat el procediment, serà una vegada presenti la nova fulla d'advertència. Sentat des de l'any 2013, no hi ha més qüestió i a això concretament s'ha d'estar. Ho dic perquè la veleïtat, després venen els tècnics valoratius i, en fi, valoraran com els vagi bé, i, en fi, posats a posar una quantitat o una altra, en fi, valoraran a la data que correspongui. Això serà una altra cosa. La data de valoració és otra. El procediment és quan es presenta l'advertència. Àmbit material,
de l'expropiació per Ministeri de la Llei. Bé, doncs ja pel que portem dit, hi ha un àmbit material en sentit positiu i un àmbit material exclòs de l'expropiació per Ministeri de la Llei. Anem amb el positiu. Afortunadament ja s'ha passat del tema dels edificables, i tenen vostès concretament terrenys reservats a sistemes urbanístics necessàriament de titularitat pública. És veritablement l'essència en matèria d'expropiació i de l'expropiació per Ministeri de la Llei que no estiguin inclosos en un polígon d'actuació urbanística o en un sector de planejament urbanístic, però també quan estan dintre del sistema d'actuació per expropiació. Aquests són a l'àmbit material fonamental. I sistemes. Clar, ens obliga a estar aquí a Catalunya amb l'article 34. Sistemes generals i locals. Generals i locals. Un article que va néixer a curtet, també per les modificacions legislatives que, en fi, els hi faig gràcia de no haver-les posat, i ara pues, té una dimensió, el nostre article 34, que déu-n'hi-do. Generals i locals, telecomunicacions, equipaments, espais lliures i amb tots els ets i uts d'aquest famós article 34 que senta al principi per ubicar d'on estem, que els sistemes generals, si estan compresos en una actuació urbanística sotmesa a reparcel·lació, s'adquireixen per cessió obligatòria, gratuïta i compensada o per ocupació directa i si no procede, per actuació exhalada expropiatòria. I si no estan compresos en un àmbit d'actuació urbanístic, per actuació expropiatòria. Molt bé. Aquí està l'expropiació com juga amb la matèria dels sistemes. Vinga. Termini per iniciar el procediment expropiatori. S'ha d'esperar 2 anys, agotat el termini de programa d'actuació urbanística o agenda. A veure, aquests 2 anys estan desplaçats, perquè primer és el del programa o l'agenda i després els 2 anys. Vull dir que aquí no és necessàriament favorable això a l'expropiació del Ministeri de la Llei, s'haurà d'estar concretament el programa i, a més, afegir-li els 2 anys. O bé, 5 anys, aquí nosaltres ja, en vez de 4 o 5 anys, doncs vinga, 5 anys, entrat en vigor el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal o qualsevol altre pla que habiliti concretament per la qüestió. Torno a afirmar la qüestió. Aquest termini és 8, no es pot iniciar, no es pot presentar res, estem impossibilitats per actuar. Transcorregut aquest termini, es pot fer l'advertència. I aquí és d'on els hi deia abans. Es pot fer l'advertència immediatament el dia següent o quan sigui. Però presentada l'advertència, la normativa aplicable al procediment és el d'aquesta data, el de la presentació de l'advertència. Ja queda un fossilitzat amb les disposicions, terminis, ets, uts, sí, no, que correspongui amb l'expropiació per Ministeri de la Llei. Bé, a continuació, i ho saben vostès, un altre termini, por años, 2 anys més. S'ha d'esperar presentada l'advertència, 2 anys. 2 anys. Quietos, 2 anys, tampoc puc fer res. Passats els 2 anys, aleshores ve un altre element fonamental de l'expropiació. Puc presentar la fulla de pregament. El dia següent, l'any següent, quan sigui. I aquí surt un altre ordenament aplicable. Presentada la fulla de preuament és data de valoració dels béns. Data de valoració dels béns. Això és tremendo, però és així. Data de valoració dels terrenys. S'ha d'estar les normes aplicables en matèria de valoració. Una cosa és l'ordenament aplicable al procediment i l'altra cosa és, menosament, l'ordenament aplicable a la valoració. I l'escull el particular quan presenta la fulla de preu. Doncs molt bé,
a la fulla de braguament concreta, i s'inicia per Ministeri de la Llei, i allí s'entén referida la valoració. Ho dic perquè després això contenciós és un treball... Bé, quan un el té per la mà no hi ha qüestió, però bueno, és que afloren concretament tots els interessos de l'administració i el particular que ha anat valorant a la data que vol i a sobre, amb contenciós administratiu, diu, i que se valore a fecha de hoy, a mi que no m'importa la fecha de hoy. En fi, vostè té la data de valoració i ja veurem els interessos, en fi, altra cosa. I la data queda fossilitzada concretament en aquest moment. Ho dic perquè a vegades l'administració doncs, és molt curosa d'aquesta qüestió i si afina concretament amb l'ordenament aplicable en matèria de procediment i amb el moment aplicable amb data de valoració, esto ja és pétreo, ja és pétreo. Ja anem tots sobre segur. I no tenim doncs, penosament que veure doncs, processos contenciosos administratius que tothom ha valorat i ha valorat i ha valorat i ha valorat. I, claro, no és el mismo pues, això, caiguda del mercat i el tema del Covid, que, en fin, quan sube, quan baja, en fin. I això, per millor proveir o per diligència final, tenir que acordar que el pèrit vingui una altra vegada i digui, miri, en fin, valori aquesta data. Un esforç tremendo, inútil, insulso, perquè s'ha de fer amb una data de valoració. Molt bé, presentat... La fulla de preuament a l'administració, ja veurem a quina. Si passen 3 mesos o tot termini, ens podem dirigir al jurat d'expropiació de Catalunya. O el que proceda, si encara queda per l'Estat o per qualsevol altra administració. Molt bé. I se'ns diu, concretament, una vez determinado el justo precio, haurà de pagar-se el principal amb el termini de 6 mesos. Ho dic així en paradinya futbolística, 6 mesos, perquè l'interès de demora és a partir de 6 mesos. És a dir, que també hi ha una cadència, el dies a quo, per marcar interessos, no és des de quan, no sé què, en fi, jo l'advertència ja avui, no sé què, no sé quantos, que si l'expropiació forçosa. No, no, és que en matèria d'expropiació per Ministeri de la Llei, vegin concretament l'article, és determinat el just i preu en el termini, s'ha de pagar en el termini de 6 mesos e interessos de demora concretament a partir d'aquest termini. Jo aquí faria una paradinha per presentar-los una de les sentències, hem procurat posar 3 sentències i un auto, en fi, i la documentació, en fi, ja m'han dit prou, bueno, doncs prou, no hi ha més, procurant anar posant una per cada cosa, fer-ho de la millor manera. Bé, ho dic perquè la sentència de cassació nostra de l'any 2011 que tenen vostès a la seva disposició és la que parla concretament de l'edat d'inici, data d'inici de l'expedient d'expropiació i la data d'inici dels interessos, data d'interessos. Però els hi faig una prevenció. Quan era aplicable el decret legislatiu 1/2005? Quina data d'inici de l'expedient i quina data d'inici dels interessos és diferent a la que hi ha ara, a la que hi ha ara, a la que hi ha ara. Però cap al que diu, concretament, hay que estar a los dictados legales, hay que estar al precepto aplicable, en fi, nosaltres les seguim aplicant, clar, amb raó al article, si és 2010 o 2012, que sigui aplicable, és el que ens marcarà concretament la data de valoració i la data dels interessos, aquesta que acabem de comentar, que acabem de comentar. Ho dic perquè, en fi, és que aquesta sentència posa el contrari. O posa el contrari perquè l'ordenament aplicable és otro, amb el que el legislador va tenir a bé fer una altra cosa. Una altra cosa. Delimitació positiva és aquesta i la delimitació negativa són no s'aplica, no s'aplica, no s'aplica. Aquesta expropiació per Ministeri de la Llei a... Els hi recordo, primers en van posar 3 i després els conflictius són els 2 últims.
no és aplicable a terrenys classificats com a sòl no urbanitzable o urbanitzable no delimitat. En fi, soltando l'astre. Aquests dos no. Després, sòl urbanitzable delimitat, si es dediquen a expropiació, amb els termes que marca la llei, o bé terrenys, qualsevol classe, que tingui una autorització d'ús o obra provisional, en fi, s'estarà la titulació habilitant. Ús o obra, clar, perquè, en fi, és el màxim, diria jo, que poden rebre d'aprofitament concretament aquests terrenys. I ens surt concretament terrenys d'on hagi construccions o instal·lacions amb ús o susceptibles de ser utilitzades, aquí està, i ja sigui per ús propi o per obtenir rendiment econòmic. Ara anem per elles. Perquè els terrenys reservats per sistemes generals objecte d'un projecte sectorial i els hem comentat amb anterioritat. La qüestió aquesta de terrenys on hi hagi construccions o instal·lacions amb usos susceptibles d'utilitzades genera amb el tribunal, a veure, amb la via administrativa no cal dir-ho, a mica que es detecta per la raó que sigui que això està en ús, ja immediatament està exclòs, i si resulta que té un rendiment econòmic, es cobra de tercers una determinada quantitat, ja n'hi ha prou i està fora, a córrer. Això després accedeix a la jurisdicció contenciosa administrativa i aquí el que m'interessa és particularment ressaltar la interlocutòria que tenen vostès al final amb la documentació. Perquè és un tema discutit. Hores d'ara s'han intentat forçar recursos de cassació sobre les decisions concretament en matèria d'expropiació per Ministeri de la Llei amb els supòsits que veurem, que no han sigut admesos en cassació i s'han desestimat en contenciós administratiu. O sigui, s'ha donat per bo que no estaven dins del perímetre d'aquesta institució de l'expropiació per Ministeri de la Llei. Però hi ha vots particulars. Aquest, concretament, amb aquesta interlocutòria, la de 2 de març del 23, hem agafat l'última perquè vegin concretament la qüestió. I exposar-los concretament la situació fàctica per consideració de vostès. Es tractava d'una expropiació, en aquest cas, de dos terrenys. Un es va negar concretament l'administració a acceptar l'expropiació per Ministeri de la Llei perquè es deia que hi havia un ús propi suficient. I la segona, concretament, per la segona possibilitat del precepte, d'altres terrenys del mateix propietari, però els dos aflorats per expropiació per Ministeri de la Llei, que es cobrava una determinada quantitat, però era tan irrisòria que, en fi, que no vulnerava la possibilitat d'expropiació per Ministeri de la Llei. Respecte als terrenys concretament que s'admetien que estaven per a ús propi, eren unes cases abandonades amb les que amb l'informe concretament municipal deia si es poden fer determinades obres, concretament perquè li arribi l'aigua, pugui sortir el clavegueram i pugui haver habitabilitat, en fi, es poden destinar. És l'últim incís, es poden destinar a ús privat. Però la qüestió és que la casa absolutament no tenia aigua, no tenia absolutament cap servei i estava abandonada de feia anys. Els segons terrenys, concretament, eren uns terrenys d'una certa importància sense casa, a peu pla, en què hi havia una instal·lació de propaganda d'un centre comercial que estava relativament a la vora. Això estava llogat concretament a una empresa de publicitat i es cobrava 4.000 euros l'any per mantenir el pòster i la publicitat concretament en aquesta qüestió.
La discussió aleshores estava si resulta que l'expropiació per Ministeri de la Llei, i concretament del que es tracta és d'impossibilitar un eixugament del benefici econòmic del propietari, garantitzant-li una mínima rentabilitat, doncs clar, això, en fi, poco se compadece amb un edifici absolutament sense ús, amb aquestes condicions, i amb una renta tan exigua que amb prou feines permet pagar els impostos a la finca. Bueno, la temàtica és que no es van, així va recórrer el particular, no es va admetre el recurs de cassació, però la posició minoritària, ho dic per aviso de navegantes, en fi, en qualsevol moment, com la composició del Tribunal de Cassació doncs és variable cada any, en fi, pot haver alguna pequeña sorpresa alguna vegada, doncs, donat que la interpretació minoritària és que hi ha interès cassacional objectiu a efectes de clarificar si qualsevol possibilitat d'ús en futuribles obres o dotacions és suficient per excloure l'expropiació del Ministeri de la Llei en el primer cas. I si qualsevol benefici econòmic, per irreal o il·lusori, pogués ser suficient per excloure el segon supòsit. Vull dir, la temàtica és amb la mesura de que això està fundat concretament amb una realitat econòmica mínima i suficient, doncs clar, obligar el particular a mantenir-se concretament amb aquestes condicions quan el terreny és susceptible, doncs això, de modificació del planejament. Es modifica el planejament perquè si no interessa, no interessa ni pel particular ni per l'administració i senzillament, doncs, si interessa, la veritat, pot haver aquesta sensibilitat de que no compleixi amb les funcions. Molt bé. Discutibles aquests dos últims supòsits de delimitació concretament negativa. La regulació de expropiació per Ministeri de la Llei, ho hem dit abans, ho confirmem ara, permet una suspensió dels procediments. Suspensió dels procediments amb ocasió d'una possible modificació del planejament i per la via de la suspensió de tramitacions. Està previst legalment, correcte, que aquests terminis se suspenen. És a dir, no es desestima la sol·licitud, se suspèn. Això a vegades, en fi, la posició de l'administració és tan dràstica que va més enllà del que permet el precepte. No, se suspende. Bueno, doncs, en fi, vostè suspèn tramitacions per estudi, suspèn tramitacions per aprovació inicial, doncs vinga, ja hi està. Però jo els diria que aquí, a veure, el precepte és una miqueta deficient. Perquè se'ns diu que se suspenen adoptat a l'acord dels articles 73-74 del decret legislatiu. Des de que es publica l'acord. No des de l'acord, des de que es publica. Que és quan produeix efectes, concretament, perquè ho diu la llei, ho diu el reglament, el 305 del 2006. Vull dir que efectes de suspensió, efectes des de la publicitat. Es reanuda. Perfecte, i encara si no s'ha aprovat res, però diríem, o s'ha aprovat però no s'ha publicat, i ha passat el termini, en fi, encara hi ha possibilitat de que, operada la publicació, si no hi ha valoració del jurat d'expropiació forçosa, doncs encara arribem a temps, donat que l'expedient diu queda sin objeto i s'arxiven les actuacions. Una temàtica de limitació negativa és aquesta. Ja anem acabant.
Suspensió, no, expropiació... Vale. 19. No admissió de l'expropiació per Ministeri de la Llei i la modificació del planejament. Anem a veure. Començaré per aquí. No modificació del planejament. Hem dit que hi cap la possibilitat de modificació legislativa per deixar d'estar afecte concretament a expropiació o incloure's concretament en un polígon o en un sector. Això té cobertura legal i té cobertura jurisprudencial. Ho dic concretament perquè és possible concretament modificar el planejament si resulta que no interessa concretament pues, en fi, aquest terreny a lo público. A lo público. Ni hi ha, diríem, capacitat econòmica per fer-lo, ni hi ha interès. Ho posarem en un altre cantó. Això no els agrada ni moltíssim menys als particulars, perquè sotmesos amb aquesta cadència temporal, sotmesos amb aquesta cadència per anys, resulta que en determinat moment, i ara suspensió de tramitacions per modificar, i vai el modifico. Immediatament, no ho dubtin, l'al·legació és desviació de poder, vostè m'està torpedejant concretament l'expropiació per Ministeri de la Llei i aquesta activitat no és correcta. No és així, no és així. És dir, comptin concretament que hi ha perfecta possibilitat de modificar el planejament i amb reconeixement express aquí a Catalunya amb la possibilitat que es té concretament de no mantenir planejaments de caràcter faraònic impossibles d'executar des del punt de vista econòmic o de qualsevol altre gènere i, en fi, motivin degudament, jo els hi diria, jo els diria sobretot, motivin la modificació establerta perquè també hi ha una altra espada de Damocles, Això estarà afecta concretament a un sistema general, estarà afecta concretament a lo millor a zones verdes, espais lliures, hi ha una doctrina jurisprudencial en matèria de manteniment, a qui mantenir-los, a no ser que es justifiqui reforçadament que no interessa. Bé, aquí estem. Aquí estem. O sigui, vostès estan dins de l'expropiació del Ministeri de la Llei, poden sortir-se'n, però aquí hi ha una exigència de motivació reforçada per sortir-se'n del lío. Més fàcil fixar-los en un àmbit de polígono, i aleshores que siguin els propietaris, diríem, els que s'indemnitzin. Modificació del planejament. I em quedava aquesta, la no admissió de l'expropiació per Ministeri de la Llei. I això sí que és un joc d'escacs que suposo que vostès, potser, en alguna ocasió s'han vist tentats o senzillament ho han fet. Del que portem dit, l'expropiació per Ministeri de la Llei requereix respectar tota una sèrie de terminis, respectar tota una sèrie d'exigències formals i, clar, ens hem de dirigir a l'actuació que finalment arribarà a una administració i concretament a un jurat d'expropiació forçosa. És obvi que quan l'assumpte arriba via advertència, ja en via advertència, l'administració qualificarà el supòsit i dirà, ah, molt bé, doncs es reuneixen els requisits temporals, això en fi, és un sistema de caràcter públic, o no. Estem dins de l'expropiació per Ministeri de la Llei o no estem dins perquè el supòsit està exclòs. Aleshores, a la realitat pràctica es produeixen dins de l'administració a la que es dirigeix, bé sigui l'advertència o la fulla de preuament, la consideració d'adoptar un acte administratiu de no admissió. No s'admet el procediment d'expropiació per Ministeri de la Llei. Estupendo. I vinga, no cal dir que a continuació diu recursos de reposicions, si és l'administració de la Generalitat, recursos d'alzada, i vaya a ser el contencioso. I quan el contencioso me lo diga, jo continuo o no continuo. O sigui, pelota pa'lante, patada i para adelante.
Això es planteja tres quarts del mateix amb el jurat d'expropiació forçosa. Passats els terminis, l'administració municipal no ha dit res. O sí que ha dit, no admeto, però presenten tota la documentació feta al jurat d'expropiació forçosa, i no cal dir, el jurat d'expropiació forçosa qualifica el supòsit i diu, bueno, en fi, pues nada, els terminis, el no sé què, en fi, les fulles, tot va bé, tot va bé, tot va bé. I a lo millor el jurat d'expropiació forçosa diu, ah, pues no, concorren la crisi, no admito el procediment de valoració que s'insta concretament per expropiació per Ministeri de la Llei. I què fa? Recurso de reposició. Ala, i el contencioso. O sigui, patada per davante. I, ala, posem més anys, posem més anys. La temàtica de la no admissió per resolució expressa de l'administració, en el seu cas local, o bé del jurat d'expropiació forçosa, donat per descomptat, que hi ha perfecta possibilitat d'analitzar els requisits de la figura, bé sigui amb una seu o concretament amb una altra. No es deixarà passar absolutament a tothom. Aprovat una figura de planejament, pam, ja estem advertint, en fi, i de seguida el jurat d'expropiació forçosa, no compleu els requisits, no compleu els requisits, no s'admet. Però són temes francament curiosos. I d'una temporada a aquesta banda, jo diria de fa 5 anys cap aquí, és quasi, passades les suspensions, aquelles de què hem parlat abans, molt freqüent, molt freqüent. I sobretot amb determinats ajuntaments, radical. I amb segons quins pronunciaments de jurat d'expropiació forçosa, doncs són. Bé, jo els he posat aquí una sentència de l'any 2012, concretament sobre aquesta qüestió, sobre la no admissió. Amb la idiosincràsia que té l'expropiació per Ministeri de la Llei. L'expropiació per Ministeri de la Llei. Del que portem dit, l'expropiació del Ministeri de la Llei és que l'expedient s'entén obert per Ministeri de la Llei. No perquè un vulgui ho admeti o no ho admeti, no. Per Ministeri de la Llei està obert i passa ja el termini i es pot fer una altra cosa. I el que digues. I això és important destacar-ho perquè la jurisprudència, tinguin en compte si a casa aquesta sentència com a referent, diu categòricament que l'expropiació s'inicia per Ministeri de la Llei, el concorre als pressupòsits prevists per la norma. Com a, afegeix, i és el moment procedent per oposar-se a l'Ajuntament el dels recursos contra l'acte de fixació del justipreu. No produeix efectes la no admissió de l'Ajuntament i no ha de produir-los tampoc el del jurat d'expropiació forçosa, donat que fixat el justipreu i recorregut el justipreu, diu la jurisprudència que no solament es pot impugnar el justipreu, sinó si procedeix l'expropiació per Ministeri de la Llei, donada que el procediment inexorablement és perquè la llei així ho imposa. Així ho imposa. Això té dos colors. Això té dos colors. Si resulta que l'Ajuntament concretament ha dit no admito el procediment per expropiació per Ministeri de la Llei i l'assumpte va al jurat d'expropiació forçosa, el jurat d'expropiació forçosa pot aplicar concretament la jurisprudència i valorar. I a la notificació de la valoració feta pel jurat d'expropiació forçosa, lliura el particular i lliura l'administració per recórrer, i si vol l'administració, allí, amb el recurs contenciós respecte a la resolució de justipreu, podrà fer valer que no procedia concretament l'expropiació per Ministeri de la Llei. Però, en segon lloc, la qüestió està amb el jurat d'expropiació forçosa. I si el jurat d'expropiació forçosa diu que no, és que no valora. I aquí, diríem, s'ha d'anar al contenciós. I amb el contenciós es dirà si concorreixen o no concorreixen els requisits i si procedeix retrotraure el procediment en el moment de fixar justipreu. No queda una altra sortida, a fixar justipreu. Vull dir que amb els temes d'administració, el jurat d'expropiació forçosa pot modular aquesta no admissió i passa ja directament al contenciós sense problema,
Però si és el jurat d'expropiació forçosa, per la raó que sigui, entén que no concorreixen els requisits, inevitablement, jurisdicció contenciosa, afegirem els terminis de resoldre, recursos, etc. I solament amb execució de la corresponent sentència es podrà concretament valorar. Ens queda finalment la temàtica dels sistemes urbanístics metropolitans. Això obeeix concretament aquesta sentència que els hi hem posat relativament recent, de 23 de febrer del 2023, que en ocasió de l'àrea metropolitana de Barcelona, si tenen coneixement d'ella, doncs la recordem, i pel que no tingui coneixement d'ella, doncs donar-li alguna indicació. El problema és relatiu subjectivament contra qui s'ha de dirigir l'expropiació del Ministeri de la Llei quan estem no en sistemes locals, sinó en sistemes locals metropolitans. Metropolitans. Contra qui s'ha de dirigir? El lío. El lío històric és que des de l'any 1974, concretament a resultes del decret llei aquest de 24 d'agost del 74, pues, en fi, tenim el fenomen metropolitano, deia aquest decret llei, el fenomen metropolitano. Que ens surt també amb el text refós estatal de 1976. És dir, en fi, hi ha coses que són del municipi, hi ha coses que són de l'autonomia, si vostès volen, hi ha temes metropolitans. 74, 76. I si tenim el Pla General Metropolità d'aquí de Barcelona, solament dient el seu nom, Pla General Metropolità, doncs estem veient que la planificació, ja no amb la reduïda quantitat de municipis que tenia el decret llei del 74, sinó amb la generosa, diria jo, susceptible d'ampliació i reducció. Però quantitat de municipis, pues clar, tenim un urbanisme metropolità. Jo aquí els diria, particularment, es començant pel Pla General Metropolità, aquest del 76, que el gran cavall de batalla que es planteja és, òbviament, amb el tema de parcs metropolitans, zones verdes, i en matèria d'equipaments, equipaments metropolitans, també. Si vostès van concretament amb l'article 202 o 211 del Pla General Metropolità de l'any 76, és a dir, fa 50 anys, que se'ns està dient que hi ha sistemes metropolitans, mal encaixats des de l'origen. Aquí van passar per moltes històries. Però per abreviar, concretament, hi ha la llei 31 de 3 d'agost del 2010. Fixi-s'hi que la data és la mateixa que la del text refós d'urbanisme. I no va la badar, perquè darrere d'una ve l'altra i tenim l'àrea metropolitana de Barcelona, que és la que personifica concretament com a ent local tota la temàtica metropolitana. No cal dir, el Pla General Metropolità, doncs en matèria de parcs i jardins, 6A, 6B, 6C, els metropolitans. I en matèria d'equipaments, 7A, 7B, 7C,
metropolitans. Portem 50 anys, concretament, amb uns equipaments mal situats, a veure qui els ha de fer, qui els ha de gestionar, qui els ha de tot. De tot. Molt bé. No cal dir, aquesta llei, la 31-2010, 3 d'agost, enfàticament parla de l'àrea metropolitana de Barcelona, tota la temàtica metropolitana que s'ha de defensar, solucionada definitivament, concretament amb aquesta llei, la temàtica de la conurbació de Barcelona, habilita potestats en l'àrea metropolitana de Barcelona, potestat expropiatòria, i clar, es queda una miqueta amb... s'ha de fer un pla director urbanístic metropolità i un pla d'ordenació urbanística metropolità. Per qui? Per l'àrea metropolitana. Nastiturus, vaja, o concepturus. En fi, això està per veure quan serà, per veure quan serà. Per què? Perquè, en fi, portem 50 anys i encara no estem solucionant el tema dels... del fenomen metropolità. Clar, contra qui es dirigeix l'expropiació per Ministeri de la Llei en matèria urbanística pel que fa referència a totes les taques 6C i 7C? Pues el lío. Abans del 2010, d'aquesta llei, concretament la tesi que es va sentar en jurisprudència és dir, miri, en fi, si vostè vol encertar com a particular la qüestió, ha de presentar l'advertència per si a cas a l'Ajuntament, per si a cas a l'àrea metropolitana, per si a cas a la Generalitat de Catalunya i per si a cas aprofiti i encerti a la Diputació de Barcelona, al Consell Comarcal, el que sigui. Deixi passar el termini, presenti fulla de preuament a tots ells, a tots ells, a tots ells. Asseguri el tret i després què? Se'n va al jurat d'expropiació, bueno, agoti els recursos, i se'n va concretament al jurat d'expropiació forçosa. Fixi-s'hi que solament per posar la Generalitat de Catalunya, en fi, compta amb els assumptes si van a un jutjat o van a una... Però la gràcia està en aconseguir al màxim l'acumulació de tots els casos amb un mateix assumpte, si és que es pot, i aleshores assegurar que la jurisdicció contenciosa administrativa finalment condeni algú. I si és l'Ajuntament... I això és el que es va anar fent miqueta en miqueta, cas per cas, sobre aquesta qüestió. Bé, arriba, abreviant, perquè ho tenen a la documentació, arriba concretament ja un assumpte amb el que es tractava concretament d'això. Qui tenia concretament la competència per tramitar l'expropiació per Ministeri de la Llei amb un assumpte de caràcter metropolità. No cal dir que l'àrea metropolitana de Barcelona va sostenir la tesis concretament que ella solament es faria càrrec concretament de les expropiacions una vegada entrés en vigor el Pla Director Urbanístic Metropolità i el Pla d'Ordenació Urbanística Metropolitana. Si això és veritat, aleshores no hi ha sistemes metropolitans durant 50 anys. O sigui, des del PGM ens hem equivocat tots, perquè d'on posa el PGM metropolità no hi ha ningú que... resulta que algun supòsit d'ofici per part de l'àrea metropolitana sí que havia seguit, perquè li interessava concretament el terreny, l'expropiació i va tramitar una expropiació de caràcter ordinari. Però obligat no. Bé, aquesta sentència finalment interpreta, bueno, l'admissió és d'interès cassacional objectiu, es tracta de determinar, una vegada passada 50 anys del PGM, qui és el que ha de tramitar les expropiacions per Ministeri de la Llei en aquest sentit, a la llum de la llei aquesta, i francament s'arriba a la conclusió de que sí, que han d'expropiar, l'expropiació correspon a l'àrea metropolitana de Barcelona, a l'àrea metropolitana de Barcelona. Té l'obligació, concretament, de portar a cap i a la fi una de dos, la modificació del planejament, si no li interessa, que és la regla general,
escolti, si no li interessa, doncs, en fi, igual li interessa doncs, com a en local, al municipi o qui sigui, bueno, és que canvi la clau a 7B, o en fi, no, 6B o el que sigui, i si no modifica el planejament, està encarregada perquè ja porta 5, en fi, és hereva de tots els supòsits anteriors i ha de fer front concretament a l'expropiació per Ministeri de la Llei i cap endavant. També s'aduïa la dificultat de caràcter econòmic, sobre la qüestió. Oh, és que nosaltres, com a àrea metropolitana de Barcelona, no tenim consignació pressupostària. Bueno, la qüestió és que, en tots aquests casos, i ho hem al·ludit amb una altra comunitat autònoma, no és suficient. No és suficient en dir no tinc consignació pressupostària, perquè s'ha d'agotar l'argument dient i no tinc possibilitat d'aconseguir-ho. I no tinc possibilitat d'aconseguir-ho. A lo millor tinc les comptes tancades, tinc un freno de financiació, el que sigui, bueno, pues justifiqui, però no perquè no estigui aquest any, no el pot tenir l'any que ve o no pot fer un fraccionament degudament adequat sobre la qüestió. La temàtica econòmica va per un altre cantó i diríem l'obligació d'aconseguir passats 50 anys del PGM pues, els equipaments i les zones verdes de caràcter metropolità es poden vehiculitzar amb expropiació del Ministeri de la Llei respecte a l'administració competent, l'administració local competent, que és en aquest cas això l'àrea metropolitana de Barcelona. I aquesta fonamentalment era la informació que pensàvem donar-los el dia d'avui i a reserves dels que vostès puguin anar dient. No? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, senyor Tabuas. Veig que no hi ha preguntes des del xat, les 68 persones que ens estan veient a distància no tenen preguntes, de moment esteu a temps encara d'escriure, si voleu. I no sé si a la sala hi ha algú... Sí? Espera, estàs a l'altra punta. Espera un segon. He deixat un micro allà, el podeu anar passant a darrere de tot? L'he deixat just a l'altra punta. Gràcies, és que si no, ja et dic, des de casa no ens senten. L'has d'obrir el micro, val? Bon dia. La meva pregunta era de la delimitació negativa de l'article 114. Quan parla de sòl no urbanitzable, es refereix només a la classificació o si aquest sòl no urbanitzable està qualificat com un espai, com un sistema general o que hi hagi un espai de, verd amb clau P, que és la que tenim en el supòsit, s'ha de considerar com el punt primer del 114 de sistema general que es pugui expropiar per Ministeri de la Llei o no perquè és un sòl no urbanitzable la classificació? Ah. Si m'ha explicat. Quin municipi és? Esparreguera. Esparreguera, És aplicable al PGM, no? Al POM. POM? No, no, tenim... Tenen POM. Sí, sí. Bueno, anem a veure. Ho dic perquè, per assegurar el tret, el problema que té el PGM és que saben vostès que té quatre classes de sòl. Urbà, urbanitzable, no urbanitzable i sistemes. Penosament, hores d'ara, la redacció del PGM, sistemes no estan adscrits a les classes de sòl, sinó que són una categoria independent i es regulen de forma independent. I el problema que té el PGM és quan estem amb sistemes que no estan adscrits en una classe de sòl, doncs, en fi, s'ha de qualificar si estan en sòl no urbanitzable, urbanitzable o urbano. I diríem per l'entorn i, en fi, i unes altres característiques, al final un arriba a la conclusió de que un determinat sistema doncs, a lo millor està físicament amb sòl no urbanitzable o està envoltat d'urbanitzable, per entendre-hi, doncs, també serà urbanitzable, i diríem, es fa una locubració i si està doncs, pràcticament d'urbano, doncs, en fi, a lo millor els sistemes, diríem, passen de no urbanitzable a urbanitzable i entren a l'urbano, en fi, segons quins, no? I serà urbà. Val. Dit això, amb els altres planejaments i els de nova factura, diríem, doncs afortunadament això que va passar l'any 76 doncs ja no és lo freqüent i s'ha d'anar a classificació de sòl. I aquí, terrenys classificats com a sòl no urbanitzable. Si està amb la taca de no urbanitzable, és no urbanitzable.
no hi ha sortida. Independentment que tingui, doncs, estar qualificat com un P, que és espai públic, que sigui com un connector de la zona de la muntanya de Montserrat, que és el que tot, sí, tot sí, és sol sí. No urbanitzable, s'ha d'anar directament... És que nosaltres, com a administració local, hem més perquè hem considerat que entrava en el supòsit negatiu de delimitació negativa, que era un sòl no urbanitzable, i en canvi l'altra part considera que no, que s'ha d'anar com perquè és un sistema. O és un... Sí, bueno, pues firma 114.4A, sòl no urbanitzable. Ok. En tot cas, també li recordo que, per dir-ho a l'Ajuntament, el jurat és lliure de seguir l'expedient, és a dir, que no paralitza, no té per què paralitzar l'expedient, pot valorar-ho i després es recorre i es fa valer el 114.4A. Amb sòl no urbanitzable, nosaltres, fora del PGM, que en fi, sempre hi ha dificultats, en fi, hi ha casos clars, hi ha casos dubtosos, de d'on estem, en quin lloc estem. Però, en fi... Ara, amb els planejaments de nova factura, vull dir, un taca de sòl no urbanitzable i diríem la immunitat a expropiació per Ministeri de la Llei és tremebunda. És tremebunda. El problema el tindrà el particular de, bueno, no sé, suposo la teoria aquesta de los sistemas hace ciudad, i, en fi, i entonces, pues nada, tienen que ser valorados como urbano, en fi, aquesta tesis que es va fer valer pel Tribunal Suprem fins a un determinat dia, moment a partir del qual va dir, bueno, en fi, repensada la qüestió d'una altra manera. És el que li puc dir. No, més ja no. No. Bueno, mentre passeu el micro, aprofito i faig una que ens han enviat. I diu, s'aplica l'expropiació per Ministeri de la Llei als sistemes clau nou PGM? Sistemes clave 9. Sí, és que sembla que... Vamos a complicat, mirar. Això, eh? Sistema clau 9. Jo per això portava. La protecció de sistemes generals. Sí, sí, sí. Per què? Perquè l'article 34, no? Ara tindrem que anar amb l'article 34. Se'ns diu protecció de sistemes també. Recordo malament o no? Veamos. Un momentet. Voy. Ya llego. Caramba. Tinc la... tècnics. Crec que hi ha un apartat amb l'article 34 que se'ns diu que hi serà aplicable. Ara no el trobarem, no? Ara no el trobarem. Bé, doncs aleshores faré una contestació de caràcter general. Amb la mesura que l'article 34... irradi els efectes a protecció de sistemes nou, doncs serà que sí. I si no és, en fi, vagin per l'article 34 i serà que no. És l'únic que puc dir. Jo amb la sentència que els he posat per posar a l'àmbit d'aplicació hi ha l'article famoso este, que és parcs forestals 27, 28 i 29 del PGM. Amb la primera sentència que tenen acompanyada és la que es va plantejar concretament si era aplicable l'expropiació per Ministeri de la Llei en les claves 27 i 28. Donat que aquestes claus concretament permetien titularitat pública i titularitat privada, no cabia l'expropiació per Ministeri de la Llei. I afegeixo, i com la 29, que és reserva natural, tres quarts del mateix, encara que no estigui amb la sentència, jo els diria que mutatis mutandis, la mateixa regulació que està, amb la mesura de que hi càpigui la titularitat privada,
No hi cap, perquè solament és per titularitat pública, com posa el precepte. Com posa el precepte. Nada d'edificable, nada, titularitat pública, exclusivament. Exclusivament. I em perdonarà, però senzillament, després ho trobaré. A veure, doncs miri, ara ho acabo de trobar. La matèria dels entorns, solament està previst pel sistema urbanístic de comunicacions. Per això que treballar concretament de memòria té molt mal pronòstic. Amb el sistema urbanístic de comunicacions, dice, comprende totes les infraestructures necessàries per a la mobilitat de les persones, mercancies, transporte, terrestre, marítimo i aèreo, i comprende també les àrees de protecció i les àrees d'aparcamiento. En aquest cas, aquestes àrees sí que serien. Però pel que veig, la pregunta que se m'ha fet no s'ajusta concretament, necessàriament, al sistema urbà. O sigui, no està amb caràcter general a tots els sistemes, sinó als sistemes de comunicacions que té una previsió especial per aquestes àrees de protecció. Àrees de protecció. Perfecte. Queda un minut. Fem, si un cas, les dues últimes. Una... Hola. En el supòsit d'uns terrenys qualificats com a zona verda i gravats per una servitud de pas, es podria iniciar l'expedient si la servitud no ha estat extingida? Servitud de pas. I resulta que, diríem, està abocat a titularitat pública. Sí. Jo en principi no li veig... més dificultat, no? Quina dificultat veu amb la servitud? Bueno, que tindrà llibre, no? No, bueno, és el fet de fer la... perquè ja s'ha iniciat l'expedient expropiatori i el registrador no ho inscriu si la servitud no ha estat extingida. Ja. I llavors era per si ho estàvem fent bé. Bueno, el registrador la veritat és que no... clar que ha de denegar si no està extingida la servitud. Però el terreny està abocat a públic i vostè té l'obligació de fer-lo seu. I el farà seu amb o sense la servitud, extingint-la per qualsevol medi admissible en dret. Moment a partir del qual l'obstacle, diríem, del registrador ja estarà enllestit. Però diríem, vostè està obligat per la llei i el planejament a fer seu, en el seu cas, crec jo, per Ministeri de la Llei, si el particular està en aquestes condicions. Doncs fem l'última, que és molt llarga, però intento anar de pressa. PGM diu, tenim un sòl qualificat de sistema 6B, no inclòs en cap pau. Hi ha un edifici de planta baixa i dos pisos. Fins ara la planta baixa era un local... i hi havia un habitatge en primer pis. En dos casos, el propietari rebia un rendiment econòmic, lloguer. Recentment ens ha vingut a exposar la seva voluntat d'advertir de la intenció de sol·licitar expropiació per al Ministeri de la Llei, atès que han finalitzat els contractes i no tenen intenció de seguir-ho llogant. Seria un cas de no admissió si l'edifici és susceptible de poder seguir llogat i en ús, encara que el propietari no tingui aquesta voluntat? Aquí està... la dificultat del supòsit, fer-lo antieconòmic al particular. I les circumstàncies fàctiques concurrents serà, això, preguntar quin rendiment té. És susceptible d'ús propi o és susceptible d'utilització de tercers mitjançant un rendiment econòmic saludable? Saludable. A veure, jo aquí no em quedaré callat. Donat que en altres comunitats autònomes aquest rendiment econòmic saludable s'està qualificant en unes altres comunitats autònomes com el suficient que permet, per descomptat, cobrir la temàtica impositiva que correspongui i tenir un rendiment, com a mínim, amb les tasses de rendiment bancari fixes. Ningú... en fi, manté un patrimoni que no li representi cobrir quan menys, o sigui, que el rendiment que rep no li permeti cobrir, diríem, gastos impositius i una mínima rentabilitat que pot aconseguir, jo què sé, lletres del tesor o el que sigui, en fi, aquí tothom utilitzarà la seva característica. La veritat és que això que no vol concretament llogar-ho, en fi, que li vingui la BASF, i potser
en fi, li lloga per una quantitat que sí que voldrà. No? Vull dir que si no té rendiment econòmic, això del susceptible, en fi, queda molt, molt etèreo, eh? Molt justet per impossibilitar concretament l'expropiació per Ministeri de la Llei. Avui em toca parlar d'una institució que, si l'objectiu, com sempre que es veu un seminari físicament, és intentar passar-ho bé, clar, com ho fem perquè ho passem bé els advocats i els arquitectes que estem a la sala? Perquè, clar, si toquem algunes idees que se'n van una mica en el camp tècnic, els arquitectes estaran molt contents, però els advocats us avorrireu. Llavors haurem de buscar un punt d'equilibri, perquè tothom se senti una mica reconegut. Però hi ha un primer tema que sí que us vull dir, que és que el dret urbanístic i el dret de superfície en concret és eminentment jurídic. Per tant, me desplaçaré molt cap al camp jurídic perquè ens entenguem. Veureu que la ponència que us he preparat és una ponència que remet a una altra ponència. I les dues les teniu. Us he parlat del dret de superfície en l'àmbit urbanístic a la ponència que us he preparat, que és un document d'uns 30 folis, i a part us he posat alguns elements conflictius dels contractes patrimonials. Sí? Article publicat al Consultor, especial contractació d'aquesta setmana, en què el vaig enviar fa uns dies i me'l van publicar. Aquest article resol la relació que hi ha entre la llei de patrimoni, la llei de contractes i el règim local. I jo ara us tocaré alguns temes d'aquests, però no els repeteixo en la ponència per no tenir dues vegades el mateix. Per tant, hi ha algunes coses que les remeto i la part del dret de superfície és l'eminentment urbanística. Sí? Per tant, la patrimonial la teniu en aquest document a part. Però és que a part, aquí teniu el meu correu electrònic i el meu WhatsApp. Per tant, si algun dia teniu algun tema i em feu una pregunta, no us penseu, hòstia, a veure si em contesta. No, no, és que us contestaré segur, perquè m'enriquiré jo, no vosaltres. Perquè si una cosa jo tinc és que jo estudio moltíssim les coses que m'envia tothom. A partir d'aquí, a més opositors i més dubtes, més estudio jo. Sí? Per tant, la idea és anar-me enriquint, perquè al final l'única cosa que et dones compte és, i això m'estic molt influenciat per gent com el Marcelí Pons i el Jordi Casas i el Manolo Montfort, te dones compte de lo petit que ets davant de l'ordenament jurídic. Esto es enorme. I a partir d'aquí, el legislador, quan fa les coses, doncs unes vegades per qüestió competencial, les altres vegades per dubtes intel·lectuals, les altres vegades per interès polític, doncs les coses a vegades es queden una mica a mitges. Per tant, és un tema que no és senzill. Sobretot no és senzill perquè el dret de superfície és una institució força curiosa perquè barreja elements patrimonials, elements urbanístics i elements de dret privat. Com que és un contracte patrimonial, en la selecció del contractista ens anirem a les regles específiques de la llei d'urbanisme. En canvi, en els efectes i extinció, ens n'anirem al dret privat i, en concret, al dret civil. Per tant, fixeu-vos que aquesta, diguem-ne, dicotomia fa que en la part d'execució, que jo li dono molta més importància que a la selecció, doncs ens n'anem molt a la regulació en el títol constitutiu. El títol constitutiu del dret de superfície ha d'intentar respondre a una pregunta. La pregunta és, ho farem igual que els que van licitar als anys 90 les autopistes o tindrem una visió de futur? M'explico. Jo m'estic trobant en pàrquings, en zones costaneres, que paguen 0 euros perquè la clàusula del cànon està mal realitzada. M'estic trobant amb contractes que són nuls de ple dret des de l'inici perquè no hi ha revisió de preus i el conveni col·lectiu s'ha pujat un 15%. Es tracta de que quan aneu a licitar drets, superfície, concessions, el que sigui, que tingui una durada de més de 20, 25, 30, 40 anys, és a dir, que s'extingiran quan vosaltres ja no sigueu professionals, doncs que tingueu la visió de com s'explotarà patrimonialment aquell bé l'any 2050. Sí, les autopistes, quan es van licitar, ningú es va pensar que hi haurien tants cotxes. Per això han guanyat tants diners. Sí? Penseu que en certes situacions que hem viscut, com per exemple la Constitució de la Societat d'Economia Mixta d'Aparcaments del Centre Barcelona, BAMSA, que es va produir amb l'elecció del soci amb una societat d'economia mixta en què es van licitar les accions al soci privat, ningú podia imaginar les ofertes que hi haurien. Ningú. Per tant, la realitat econòmica, hem de tenir una visió posada i sortida de l'Ajuntament per veure com estaran les coses d'aquí uns anys. Aquest és un tema que per mi és molt difícil. Bé, per parlar sobre el dret de superfície, veureu que el primer que us he posat en la documentació doncs és una ponència que té una trentena de folis que una miqueta dibuixa els tres sistemes de fons. En primer lloc, la legislació urbanística catalana. No us ho he posat a la ponència,
però que quedi molt clar que la sentència 61/97 es va carregar tots els articles que regulaven el dret de superfície amb vocació urbanística, que entraven en la legislació estatal de l'any 90-92. Per tant, el que queda a la legislació del sòl del 2015 és el dret de superfície des d'un punt de vista de la propietat urbana amb la connexió amb el patrimoni municipal del sòl i l'habitatge. Per tant, els articles bàsics del text refós de la llei del sòl del 2015 són d'aplicació, però sobretot estan desenvolupats a la llei d'urbanisme de Catalunya. Aquest és un tema central, perquè fixeu-vos que la lògica nostra dels últims anys és una lògica a la que tots els que esteu en aquesta sala ens hem hagut com d'adaptar, no? Perquè sabeu que aquí hi ha hagut tres grans sentències a la història del Tribunal Constitucional. La primera, la 61-97, aquesta en principi és una sentència superestudiada, molt estudiada, hi ha molts llibres en què parlen de la vocació del 148 com a títol, en què fins i tot no li dona la facultat de supletorietat. Recordar que el 149.3 de la Constitució, la supletorietat dels ordenaments jurídics, és d'ordenaments, no d'articles. Per tant, la legislació urbanística estatal no és ni supletòria, ho serà la preconstitucional en defecte de regulació, però no ho serà ni l'estatal. Per tant, en primer lloc, la sentència 61/97. La segona, la 164/2011, que va resoldre la impugnació de la 698 de la llei del sòl i les valoracions. Aquesta és molt important, perquè la llei del sòl del 98 anava a tenir 400 articles i després d'aquesta sentència en va tenir 48. Per tant, diguem-ne, va retirar-se la competència estatal fins a quedar-se amb les bases del règim jurídic del sòl, l'estatut de la propietat urbana, la responsabilitat patrimonial, el tema dels títols, diguem-ne, registrals, i tot el que és les indemnitzacions per matèria del mal funcionament i tot el tema del que són les regles de valoració. Aquests títols estatals, diguem-ne, amb aquesta segona sentència, doncs es veuen accentuats. Hi ha una tercera sentència, aquesta molt recent i molt important per nosaltres, que és la sentència 143/2017. Resol la famosa impugnació de la llei de les 3 R's i és una sentència que és catastròfica per l'interès públic, perquè és una sentència que es caracteritza perquè els whatsapps van que volen. Ha baixat la qualitat dels magistrats del Tribunal Constitucional una barbaritat i a partir d'aquí, amb la voluntat de salvar l'estat espanyol de títols que no tenia, va dictar una sentència interpretativa que l'havia d'haver anul·lat quasi tota, perquè la llei de les 3 R's entra en gestió urbanística, entra en llicències i entra en intervenció urbanística, que és títols clarament autonòmics. Que quedi clar que la competència autonòmica és el planejament, la gestió i la intervenció administrativa. Dintre de la intervenció administrativa, les llicències, els comunicats, la disciplina i les sancions. Per tant, aquests títols estan blindats pel 148. A partir d'aquí, cada incidència que hi ha a l'Estat, la reacció del Tribunal Constitucional ha sigut cada vegada més minsa, fins al punt que es dicten aquestes famoses sentències interpretatives, que jo li dic protectores de l'interès general de l'Estat, no de l'interès general, que quedi molt clar. Sí? Per tant, en aquest, diguem-ne, preàmbul, la idea és que el dret urbanístic és el que regula, més enllà de les bases que fixa l'Estat, tot el tema del que és el funcionament del dret de superfície. Hi ha un tercer camp, que és molt important, que és el dret privat de Catalunya. Sí? Aquí tenim la normativa del dret de superfície, que prové dels anys 2011 i següents, que es van incorporar en el llibre de drets reals i que a Catalunya el tenim com un títol que s'aplica de manera, diguem-ne, podríem dir, pràcticament exclusiva, desplaçant la normativa del Codi Civil espanyol. Aquí, des de la compilació dels anys 60, nosaltres hem ostentat aquesta competència i, per tant, aquest títol l'hem desenvolupat a través de la normativa catalana. Nombroses sentències interpreten el nostre títol per desenvolupar aquest camp. El tercer gran camp és el de l'autonomia de la voluntat. Aquest és un tema absolutament clau, perquè en el camp del dret de superfície és una figura curiosa, perquè si bé prové de les normes urbanístiques i, per tant, del dret públic, com que ens anem al camp del dret privat, doncs aquí ens trobem en què l'autonomia de la voluntat juga un paper molt important. D'això ens hi remetrem després. Per què el dret de superfície ha agafat molta volada? Tot això ho teniu en la documentació que us he donat. Per tant, us toco només tres idees. En primer lloc, el dret de superfície ha guanyat molta volada perquè des de fa uns anys tenim algunes persones que es dediquen al dret urbanístic que s'hi dediquen amb vocació d'interès general. Sí? No vull dir que els d'abans no s'hi dediquessin, però ara s'hi dediquen més, diríem així. No? Llavors jo al capdavant d'aquesta colla hi poso el Domènec Sivina i el Juli Ponce. Sí? Per què els poso aquests dos? Perquè com un dels pares ideològics de la llei del dret a l'habitatge, amb molt bon criteri professional, van optar per la connexió entre l'habitatge i l'urbanisme.
D'on prové aquesta connexió entre l'habitatge i l'urbanisme? Doncs bé, si us en recordeu, els que teniu més anys, de les sessions del 10% dels plans parcials, en què allà ens venia un aprofitament urbanístic, que nosaltres el podíem destinar a la finalitat de les polítiques de sòl, etc. Però sobretot perquè hi ha un article que està a la llei 698, que és l'article que instaura l'obligació del sòl urbà no consolidat de cedir el 10%. La cessió del 10% del sòl urbà no consolidat ve de la llei de l'any 1998. Aquesta llei del 98 va instaurar aquesta obligació, que conjuntament amb l'obligació inicial del 10%, que ja ens venia dels anys 50, 60 i 70, doncs, configuren un estatut de la propietat urbana en què les plusvàlues, diguem-ne, generen sobretot en allà on la ciutat s'ha de desenvolupar. Fins l'any 98 això no existia. Catalunya va fer efectiu el sòl urbà no consolidat amb la llei 2-2002. Ho recordareu, sí? És una llei, la llei 2-2002, que va entrar en vigor el mes de juny de l'any 2002. Entre el 98 i el 2002 no es van poder exigir aquests 10%, fins al punt de que, en diversos casos, però sobretot en el cas del Port de Badalona, això va arribar al Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem va resoldre amb una sentència de l'any 2009 que aquest 10% era exigible des del moment en què es va aprovar la llei. Per tant, la quantitat de plusvàlues i de cessions que hem perdut entre el 2008 i el 2011 ha estat, diguem-ne, eternes. Aquest avenç que suposa el 10% es veu accentuat en el moment en què en les operacions d'urbanització o de reforma interior i en tot el que sigui, diguem-ne, en allà quan hi hagi una forta demanda residencial, les cessions de fins al 30%, han fet una evolució que li podríem dir de darrera etapa en què s'ha mogut l'Estatut de la Propietat Urbana. Quan ens apareix el dret de superfície? Quan els ajuntaments comencen a tenir forces cessions i inclouen en el planejament urbanístic les qualificacions urbanístiques de protecció oficial. A partir d'aquest moment arriba la veritable explosió amb la reforma de l'article 56 i 57, sobretot, de la Llei d'Urbanisme de Catalunya. La llei preveu que hi hagi en el sòl urbà no consolidat les cessions del 10%. Per tant, aquí estem parlant de polígons, estem parlant d'àmbits de reforma pendents d'aprovar planejament. En tots aquests casos hi haurà, diguem-ne, aquestes cessions del 10%. Els que esteu treballant ara, operant en els ajuntaments, sabeu de la dificultat que té això, perquè moltes vegades el planejament urbanístic no preveu el tipus de qualificació d'habitatge protegit que hi hagi. I a partir d'aquí, diguem-ne, moltes vegades el promotor va perdut, nosaltres encara anem més perduts i tothom va una mica perdut. I això és fruit de la manca d'adaptació del planejament urbanístic a la llei. Per tant, aquí, a poc, hauríem d'anar reflexionant en com adaptem els àmbits per clarificar les operacions jurídiques. A mi, per culpa d'haver conegut gent com bueno, en fi, molta, no? Però sobretot l'Enric Lambies, si tu no saps quan val el sòl, no et dediquis a l'urbanisme. Si tu la qualificació urbanística protegida que hi haurà o els costos d'urbanització no els saps des de la redacció del planejament, serà molt difícil que dibuixis polígons que puguin distribuir beneficis i càrregues. Per tant, seria molt interessant que quan redactem planejament i preveiem els polígons, ja preveiéssim la seva viabilitat també amb l'habitatge social. O sigui, aquesta idea que em sembla que és molt rellevant, perquè jo ara tinc algunes consultes de promotors i d'ajuntaments que em diuen, escolta'm, hi ha aquesta cessió, com es concreta aquest habitatge protegit? Doncs aquest és un tema, diguem-ne, que prové moltes vegades a la manca d'adaptació del planejament urbanístic a la llei i a les tipologies que tenim d'habitatge protegit. El dret de superfície apareix en el moment en què ja tenim moltes cessions, molta, diguem-ne, li podríem dir barreja d'entre l'Estatut de la Propietat Urbana i el desenvolupament urbanístic de les ciutats. Aquí us he posat dades en quin estadi està Espanya a nivell d'habitatge protegit i a nivell d'habitatge social. Estem a la cua, li podríem dir així. Tradicionalment a Espanya l'habitatge s'ha vist com una inversió. Tothom que vol assegurar-se la jubilació doncs intenta tenir un pis. I a partir d'aquí aquest pis el que intentarà és complementar la meva pensió de jubilació. Això en altres països no passa, en què l'habitatge protegit o l'habitatge social pot arribar al 30 o al 40% de certs espais de les ciutats. Per tant, els poders públics no han deixat que estigui en mans dels ens privats el fixar el preu. I aquí us cito en el text que us he entregat el preàmbul de la llei de l'habitatge de Catalunya de l'any 91, l'antiga llei, en què l'objectiu que tenia principal era protegir el sector, no protegir els usuaris dels habitatges. Per tant, fixeu-vos que el que ens hem dedicat a Catalunya durant molts anys és a protegir el sector de la construcció. El canvi que introdueix la llei 18-2007 és precisament intentar introduir que les plusvàlues es reparteixin
amb la resta, diguem-ne, d'actors com som els actors públics. Hi ha un segon element que l'hem de posar sobre la taula ni que sigui a nivell de reflexió, i és que, tot i que avui estem a l'any 2023, podria ser que aquesta ponència d'aquí 2 anys fos diferent, perquè en aquest país hi ha molta gent que es pensa, sobretot els economistes, es pensen que a més sol en el mercat, preus més baixos. Hi ha qui creu això. I això ve d'un famós informe del Tribunal de Defensa de la Competència l'any 95 i 96, que estava presidit per el senyor Miguel Ángel Ordóñez, no el ministre, l'altre, i tenien un informe en què deia que a més sol en venda, més sol transformat o potencialment transformat, preus més baixos. Això s'ha demostrat que és radicalment contrari al que estem dient. De fet, va ser el moment en què els bancs es van posar a fer d'immobiliàries, ho recordareu. Estem parlant dels anys 99 i 2000. Tothom veia l'oportunitat de que si el sòl urbanitzable era el residual, és a dir, no el no urbanitzable, sinó l'urbanitzable, que és el que buscava la llei del sòl del 98, doncs a partir d'aquí que es transformessin grans espais de sòl. Això, contràriament al que molta gent pot pensar, en comptes d'abaratir el preu del sòl, el que va fer és pujar-lo. Fins al punt que quan van arribar les lleis urbanístiques que van concretar les cessions, els bancs es van vendre els actius. Estic parlant dels anys 2002 i 2003. En resum, una veritable catàstrofe nacional. Hem fet del sòl un bé escàs en mans dels privats en què és impossible atacar ara, el moment en el que estem, diguem-ne, aquest preu. I això produirà efectes de tot tipus. Efectes, diguem-ne, com per exemple que a la segona corona metropolitana s'estiguin encarint els preus, efectes com que sigui molt difícil trobar persones amb rendes baixes que vulguin treballar per certes feines en el centre de les ciutats, està produint impactes de tot tipus. A tot això, estem encara reflexionant de com triar els alcaldes, de com triarem el president de l'àrea metropolitana, i de mentre, doncs, falten autobusos, falta transport urbà, el preu del sòl s'encareix, falta una reflexió de país. Sí? La bufa que ens emportarem com això continuï així, és a dir, aproximadament més de 6 milions de persones aglutinades en una tercera part del territori, és increïble. Jo estic col·laborant a no aglutinar, per això m'he anat a Blanes, que quedi clar. Però en tot cas, fixeu-vos que aquí necessitem una repoblació del país, revertebració. Com deia l'alcalde de Manresa, abans Catalunya era un dònut, és una gran frase. Hem aconseguit posar el Bages, hem aconseguit posar l'Anoia, crec que hi ha moltes possibilitats de fer coses a l'entorn metropolità i, diguem-ne, tenim gent, de fet demà hi ha un congrés que comença de repoblació a Lleida. Per tant, hem de fer una reflexió perquè, si no, el preu de l'habitatge farà que en algunes ciutats sigui molt difícil trobar certs serveis o certes mans d'obra. Per tant, un segon element, diguem-ne, cabdal, pel que ara veiem que hi ha els drets de superfície i ens apareixen, és perquè aquestes figures s'han abandonat. Però us he dit que d'aquí 2 anys pot canviar això. Sí? Perquè aquí ara resulta que nosaltres tenim una sèrie de gent que som els perifèrics i els d'esquerres que estan, com ho diria per dir-ho suau, dormits. Va, direm dormits. Sí? Són els que fa 10 anys van dir que l'Arsal 27-2013 era un desastre, 10 anys després no han tocat, són els que es queixen de moltes coses però no li foten mà a res. Per tant, si ara les dretes espanyoles sumen, ens enterarem del que és l'activitat legislativa, sobretot a l'entorn de les administracions públiques. Per tant, poden venir uns forts canvis europeus i estatals que el model actual clarament ens el posin en dubte. Hi ha un tercer tema que també l'hem de tenir com molt a la vora o molt present. I és que no sé si molts de vosaltres esteu en ajuntaments petits, en ajuntaments de menys de 5.000 habitants, 6.000. Però en molts ajuntaments més aviat petits, l'habitatge es veu com una cosa dels serveis socials. Sí? Nosaltres, l'habitatge, no. Això ho porten els serveis socials. No? Clar, aquí els alcaldes, els partits i els operadors, tothom ha de decidir una cosa. El futur del país va cap a una gran taca que ha d'arribar a les que se'n diuen obligacions de solidaritat urbana, que estan en el pla territorial d'habitatge, no aprovat, però sí redactat, que per trams de municipis hi ha unes obligacions per arribar més o menys al 15% del sostre residencial de nova implantació. Més o menys. Sí? Clar, tots els ajuntaments hauríem d'intentar iniciar polítiques d'habitatge. Menys de 5.000, la llei els eximeix en certs casos, amb escassa complexitat del planejament, quan només hi hagi sòl urbà i no urbanitzable. Però a la resta de municipis, moltes vegades l'alcalde o alcaldessa no ha fet una reflexió en el camp de l'habitatge, de tal manera que, per exemple, a Blanes, que jo acabo d'arribar, l'habitatge està a serveis socials. Llavors no hi ha ni tanteig i retracte, ni hi ha res, diguem-ne,
previst en el planejament urbanístic per ampliar el parc immobiliari públic. Doncs aquí heu de reflexionar, sobretot els ajuntaments més petits, com avancem amb tot el tema del que és la reflexió del parc immobiliari públic. Aquest tema és clau. Perquè a mesura que anem aprovant drets de superfície, doncs moltes vegades seran els particulars els qui els gestionen, però algunes vegades també serem nosaltres. I no es tracta de que només tinguem els típics habitatges d'emergència habitacional, sinó que hem d'engegar a poc, una política d'habitatge que no ens ha de fer por de que la competència d'habitatge és una competència pròpia dels ajuntaments. Que quedi superclar que les competències pròpies no estan a l'article 25 de la llei de bases. O, millor dit, sí que estan al 25 de la llei de bases, però també estan a la legislació autonòmica. Per tant, quan el 148 de la Constitució diu que els estatuts podran agafar aquesta matèria i nosaltres l'hem desplegat, hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, superimportant, la 41/2016, que resol la impugnació de l'Arsal, que diu clarament que les competències pròpies també estan a les lleis autonòmiques. Per tant, els municipis d'entre 5 i 20.000 habitants o engegueu polítiques d'habitatge amb departaments d'habitatge o demaneu auxili als Consells Comarcals o a les Diputacions o a l'Agència Catalana de l'Habitatge. Però a poc, a Tremp, a Tossa de Mar i a Cadaqués, té que haver-hi habitatge protegit, a poc. Per tant, hem d'anar avançant i hem d'anar, diguem-ne, obrint aquest mercat que ara mateix, diguem-ne. Sí? Aquest element que us dic lliga amb que comença a haver-hi promotor públic que veu la possibilitat de fer negoci i promotor privat que s'està especialitzant en l'àmbit de la protecció oficial. Veuen que no és el pelotazo típic, però hi ha benefici. Per tant, és un urbanisme més ètic. Per tant, hi ha la possibilitat d'avançar en aquest camp. Fixeu-vos que aquestes idees, per mi, condicionen molt tot el que anem a comentar a continuació. Sí? Fins aquí. Algun dubte? Algun problema? Esteu en desacord? Penseu que sóc massa intervencionista? Què? Digues, vinga. Sobre gent. Sí. És una gran tesi, eh? Si agafes les zones més industrialitzades d'Europa, per exemple, la Llombardia, han rebut en relació a la població originària un 60% d'immigració. Nosaltres hem rebut un 140%. Nosaltres hem passat un país històricament de 3 milions com un país que aviat tindrà 9 milions de futur. Aquest és el problema de fons. I el problema de fons és que no s'ha protegit que la propietat quedi en mans dels nacionals, que és el que s'està plantejant ara com a debat en matèria d'urbanisme i habitatge, per exemple, a les Illes Balears, i que és dels elements essencials de la negociació, per exemple, de l'adhesió a la Unió Europea de Dinamarca, de que poguessin comprar els alemanys, o, per exemple, és la segona llei fonamental de l'estat d'Israel, que és la llei de propietat del sòl, en què el 100% del sòl pràcticament és estatal i no se pot transferir a particulars. És a dir, però que hem perdut el control del nostre país. A banda, el tema de les cessions o els patrimonis públics del sòl, per exemple, hi ha nosaltres com José Ramón Parada, que ha criticat i han considerat que ha estat un que només s'ha agreujat el problema perquè han retirat encara més habitatges del mercat. Jo no sé si jo no crec que la solució estigui en fer habitatge protegit a Cadaqués. El problema és que a Catalunya ja hi ha generacions que no han tingut accés a un habitatge digne i no el tenen perquè has de competir amb un pis pastera que viuen 20 persones o amb un fons voltor o amb un expatriat bohemi que vol tenir una seva experiència de l'ICB a Barcelona. El tema de que falta gent, científicament no és així, perquè ens falta mà d'obra segur a Europa. És a dir, les tesis diguem-ne, diuen que haurien de venir una tercera part més d'immigrants per cobrir la mancança de llocs de treball que ara tenim. De fet, si et dones una volta aquest matí per Tossa de Mar, en un carrer pots veure tranquil·lament 10 cartells de se necessita personal. És a dir, hi ha alguns restaurants que no poden obrir els caps de setmana perquè no troben mà d'obra. Llavors, entenem, aquest és un debat que des d'un punt de vista del que tu em comentes, precisament en municipis, en països com Àustria, el preu, sobretot de les ciutats, s'ha disminuït per la incidència que ha tingut, diguem-ne, l'actuació pública. A partir d'aquí, tu mateix m'estàs donant una mica la resposta, no? Que és que quina és la política que ha tingut Espanya respecte de l'habitatge? És que fins als anys 2000, pràcticament, no hem vist aquest debat que tenim ara. Per tant, hi ha una altra possibilitat, que és que jo respecto profundament que si algú considera que és el mercat el que ha de regular el preu del sòl, doncs aquesta és una tesi.
però que quedi clar que la meva tesi és que precisament deixar en mans del mercat el preu del sòl és el que ens ha portat ara. Per tant, l'única cosa que necessitem és a poc anar avançant en polítiques d'habitatge. Llavors, a partir d'aquí, el tema de Cadaqués, l'única manera que hi haurà de que una persona que és de Cadaqués es quedi a viure és que pugui accedir a un habitatge, perquè si no l'haurà de pagar amb el preu que el paga una persona de Barcelona. I a partir d'aquí, sobretot en municipis de costa, expulsem a la població. Llavors hem de fer una mica de reflexió de com fem tot això, sobretot amb el tema de la gent jove. Sobretot amb el tema de la gent jove, que ho té molt difícil perquè els sous són molt baixos i el preu del lloguer és molt alt. Doncs a partir d'aquí, jo m'he trobat en una situació molt curiosa, que te la comento, que és un municipi aquí a l'àrea metropolitana, en què em van demanar preparar unes bases per unes subvencions en matèria de llars d'infants. Sí, vaig fer una mica d'estudi al municipi i les subvencions van quedar desertes, perquè tothom guanya com a parella més de 2.500 euros al mes. Sí, però és que tot i així no poden viure, pràcticament tenen que anar a Càritas perquè el preu del lloguer se'ls importa 1.000-1.200. Per tant, clar, aquesta és la realitat que hem de veure com l'ataquem. Llavors, en tema, jo des del punt de vista del sòl, que és diguem, del que estem parlant aquí, trobo que el tret de superfície i les polítiques d'habitatge són les que a poc aniran diguem-ne, incidint en el que és diguem-ne, l'accés a l'habitatge. Digues... Sí, no, jo entenc que l'habitatge segurament en certes zones ha pujat molt perquè ha vingut sobretot gent de fora. Sí, però en aquest cas la immigració descontrolada que tu dius, clar, jo la lectura que em faig és una altra. És a dir, com recuperem el casc antic de Balaguer, com intervenim a la Mariola, com el Consorci Badalona Sud continua arreglant la mina. Jo més aviat veig en l'urbanisme com un element cohesionador, no com un element, diguem, dels nouvinguts distorsionador. Jo gestiono les realitats de les ciutats. Això que tu em dius, com ho parem? Protegim fronteres. Clar, però és que l'experiència... Com tenim l'urbanisme, és a dir, en hora de deixar, quan tens una natalitat ràpidament d'extinció, en hora de deixar espais buits, el que has de fer és reduir densitat, reduir volums, de créixer i de s'urbanitzar. Bueno, aquest debat és molt interessant, eh? Vull dir que... En quin ajuntament estàs tu? Sant Adrià de Besòs. Ah, molt bé, molt bé. Llavors saps de què t'estic parlant. Per això vens tan enfadat, perquè vens de Sant Adrià. Ara t'entenc. Sí, jo t'entenc... Com et dius tu? Lluís, una cosa que tens tota la raó, eh? La sensació de que l'urbanisme català, i sobretot en certs barris, és recollir coses amb una bossa trencada. Jo aquesta idea la tinc. És a dir, hi ha uns certs barris de Catalunya, i això és així, de que quan hi ha un desnonament privat, és a dir, un banc o un ciutadà que desnona a una persona que ocupa il·legalment, els agents del jutjat no hi volen anar-hi, perquè desnonen a les 11 i s'ocupa a les 12. I això és el que se'n diu, en Anglaterra se'n diu les propietats que costen diners, perquè no te les pots treure mai de sobre i en cas que es produeixi un dany, com a propietari tu en respons. Llavors es crea una dinàmica molt dolenta que en certs barris molt degradats això és molt difícil d'arreglar i d'aturar. Per tant, és veritat que en certes... Llavors l'única manera de sortir d'aquests llocs és amb molta inversió pública de la Generalitat de Catalunya. Necessitem lleis de barris noves. És l'única manera. Vull dir que aquí nosaltres, a l'entorn Granollers, Bellavista, Canovelles... farem coses si ens ajuda la Generalitat. Sí, no és molt difícil. Sí, no és molt difícil. A l'entorn del Consorci Badalona Sud és que necessitem ajuda, perquè, evidentment, la complexitat és molt gran. Bueno, avanço amb el temari, eh? Però podem continuar, eh? Més encara sabent que ets de Sant Adrià. Sí, sí. Per tant, què és el dret de superfície? Una institució jurídica público-privada, li direm, diguem-ne així, que té com a característica, diguem-ne, la separació de la propietat respecte a el que en podríem dir, doncs això, diguem-ne, el superfície, la construcció respecte de el que és la titularitat del sòl, una respecte de l'altra. Sí? La superfície és el dret real limitat sobre una finca aliena que atribueix temporalment la propietat separada de les construccions o plantacions que hi estiguin incloses. En virtut del dret de superfície es manté una separació entre la propietat d'allò que es construeix o es planta i el terreny o el sòl en el que es fa. Sí? Aquesta és la definició urbanista, la definició del Codi Civil de Catalunya. L'article 171 de la Llei d'Urbanisme de Catalunya diu que l'administració de la Generalitat, els ens locals, les entitats urbanístiques especials i les altres persones de dret públic
dins l'àmbit de les seves competències, i els particulars poden constituir el dret de superfície en terrenys que siguin propietaris o propietaris per destinar-los a construir habitatges, establir serveis complementaris, oferir instal·lacions industrials, logístiques i comercials o altres edificacions determinades en plans urbanístics. Com podeu veure, la característica principal del dret de superfície és la separació de la propietat respecte d'allò construït. D'acord? Estableix, diguem-ne, aquesta dualitat. Aquesta figura del dret de superfície, doncs, és, diguem-ne, a vegades és difícil caracteritzar-la. No? Llavors, jo crec que en l'àmbit patrimonial tenim dos coses, dos figures que són força curioses. I una és el dret de superfície, si pot estar en béns patrimonials o en béns demanials, i l'altra és el tema de l'adscripció dels béns a les societats mercantils i entitats públiques empresarials. Per mi aquests dos temes, si podeu reflexionar-hi una mica, és bastant curiós, eh? I no hi ha una opinió clara respecte a això. En la meva opinió, el dret de superfície és sobre els béns patrimonials, per mi, d'acord? Però hi ha drets de superfície en béns de domini públic. Clar, llavors, en principi, per aplicació de la Constitució espanyola i dels principis d'inembargabilitat, imprescriptibilitat i inaliabilitat, el domini públic no admet drets reals administratius, perdó, drets reals privats, i només admet drets reals administratius, i en concret les concessions de servei i les llicències. Sobre el domini públic tenim concessions de domini públic i llicències. Clar, el preveure el dret de superfície davant de drets, diguem-ne, que entren en l'àmbit demanial, aquí es podria produir aquesta situació, diguem-ne, de la protecció exorbitant que otorguen els béns públics respecte dels drets reals privats. La llei d'urbanisme de Catalunya no en diu res, però la llei del dret a habitatge de Catalunya sí que apunta que poden haver-hi drets reals de superfície en béns de domini públic. Ho apunta l'article 18. Per tant, ho deixa com una miqueta obert. Llavors, jo soc partidari de que no, sobre el domini públic les concessions, però en relació a el que és, diguem-ne, la regulació, sí. Això també ho pensa el Juli Ponce, etc. Fixeu-vos que aquest és un tema que no està clar, igual que el tema de les adscripcions dels béns dels ajuntaments a les societats mercantils. Les fem, però quan tu agafes la llei de patrimoni, veus que les adscripcions estan reservades només pels organismes autònoms o per les altres administracions. Però, en canvi, les adscripcions, els registradors de la propietat les accepten a les societats mercantils. No em digueu que no és curiós, això. Per tant, diguem-ne, aquí es produeix una realitat, en part per culpa de la llei de costes, no val la pena explicar-ho això, però la idea és que ens apareix, diguem-ne, aquesta figura que no és un tema que quedi superclar, perquè ens entenguem. El fet de que siguin, diguem-ne, drets reals sobre finques patrimonials ja ens ha de portar, evidentment, a tot el que és, diguem-ne, la regulació del patrimoni. Sobre això us he posat un article bastant llarg, que ara el comentarem només algunes cosetes, les que considero més interessants, i a partir d'aquí, diguem-ne, podem dibuixar una miqueta quin és aquest perfil. Complementen la regulació del dret de superfície, doncs la llei del dret a l'habitatge, el decret 75/2014 que desplega el pla de l'habitatge, el projecte de pla territorial d'habitatge encara no està aprovat, es va fer el procés de participació pública, però no es va desenvolupar, sí? I sobretot tot el tema del que és el pla estatal d'accés a l'habitatge 2022-2025. Per la regulació patrimonial, a més, haurem de tenir molt present la llei municipal de règim local de Catalunya i el reglament de patrimoni, sí? Per tant, conjuntament amb el ROAS conformen, diguem-ne, un cos jurídic, diguem-ne, que dona certa envergadura, però que hem de tenir, diguem-ne, lligats. Quina és la base de tot això? Doncs ja us ho he comentat una miqueta, les obligacions de solidaritat urbana. Les teniu aquí assenyalades per municipis, li podeu donar un cop d'ull, en el projecte de decret pel que regula el pla territorial del dret a l'habitatge. Aquí ho teniu, per municipis que fins que arribem al 15% amb aquests plans quinquenals. I aquesta és la idea que té la Generalitat, que a poc a poc, diguem-ne, anem cap aquí. En termes, diguem-ne, d'anàlisi, el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana diu que mentre a Àustria hi ha un 24% d'habitatge protegit o als Països Baixos un 30%, doncs a Romania hi ha un 1,5%, bueno, en fi, ja podeu veure que en el cas, diguem-ne, d'Espanya, doncs estem clarament a la cua. Llavors, aquest és un les anàlisis possibles que poden haver-hi respecte del per què ens trobem en aquesta situació tan complicada. Bueno, aquí una miqueta us he fet unes quantes reflexions. El per què es torna una mica recurrent, ja li donaré una mica de cap. Cap on hauríem d'anar? Doncs a complir la llei. Sí? És bastant senzill.
l'article 57 i següents estableix que a poc tenim que anar desplegant sòl residencial de nova implantació, ara ho comentarem, i a partir d'aquí diguem-ne tenim que anar obtenint sessions i juntament amb les sessions que obtenim i amb les operacions jurídiques que realitza el propi Ajuntament tenim que anar ampliant el patrimoni municipal del sòl i l'habitatge. El patrimoni municipal del sòl i l'habitatge és un patrimoni separat respecte al patrimoni general, en el qual en podríem dir que és un patrimoni tancat, en què està composat per béns, drets i, diguem-ne, líquid, en el qual nosaltres el podem transformar, però sobretot el més important és que no surti mai de les finalitats amb les quals, diguem-ne, obtenim aquestes cessions. A partir d'aquí, l'article 57 de la Llei d'Urbanisme, que regula els POUMs en l'última redacció de l'any 2019, diu que els plans d'ordenació i les seves modificacions i revisions han de reservar per la construcció d'habitatges protegits el sòl suficient per al compliment dels objectius definits en la memòria social i, com a mínim, el sòl corresponent al 30% del sostre de nova implantació, destinats a venda, lloguer o altres formes de cessió d'ús. Estan exempts els municipis, bueno, els diguem-ne, de menys rellevància, li podríem dir, els diguem-ne, que tenen dimensions més petites. Bueno, els efectes del càlcul, diguem-ne, hi ha uns criteris d'actuació. Fixeu-vos que aquí hi ha un primer tema que em sembla que és molt rellevant, que és tot el tema de com teniu el planejament urbanístic vosaltres en el vostre municipi. Aquest és un tema clau, perquè en funció de si el teniu adaptat o no i les qualificacions urbanístiques que tingueu en els diferents sectors, doncs la situació és una o és una altra. Jo soc partidari de que el planejament urbanístic tingui dues regles que són molt bàsiques. La primera és que estigui adaptat als canvis normatius i la segona és que s'entengui. I és que hi ha vegades que quan vas rondant pel país, una de les coses que et quedes de pedra és que hi ha planejaments urbanístics que no s'entenen. És a dir, la diferència que hi ha en els polígons d'actuació urbanística de Collbató respecte dels de Santa Eulàlia de Ronçana és que les construccions estan exactament igual, els carrers estan exactament igual, però en un s'ha de cedir el 10% i en l'altre no. Per tant, fixeu-vos que aquí hem de veure la realitat del municipi per veure com s'afavoreix el desplegament urbanístic i es compleix amb les obligacions. Per mi, l'habitatge protegit ha de venir del sòl residencial de nova implantació, no de construccions dels anys 70 inacabades que tenen dèficits urbanístics. No és el mateix. Quan una parella jove es compra una casa a Santa Eulàlia de Ronçana que li ha costat, m'ho invento, 250.000 euros, si 10 anys després tu li demanaràs el 10% perquè el promotor l'any 70 no va acabar l'urbanització, per mi això és una barbaritat. Per tant, aquí del que es tracta és que traiem, diguem-ne, les parts d'habitatge amb una lectura que sigui possibilista pels alcaldes, perquè si no, moltes vegades els alcaldes i alcaldes d'aquest país volen gestionar coses i no saben com. Aquests municipis que estan plens de polígons, que uns no saben si poden donar llicències d'obres majors, altres sí, altres en el planejament urbanístic diuen que es podran donar llicències mentre no afectin l'execució del planejament. Tot això, a mi em sembla que és un veritable desgavell, que una miqueta del que es tracta és que anem ordenant-lo a poc a poc. Per tant, un dels primers reptes que hauríem de tenir és que adequéssim els planejaments urbanístics a les necessitats socials de cada moment. Hi ha un segon tema que em sembla que és molt rellevant, que és que ens hem oblidat de lo que és la direcció pública. Això que us dic és bastant increïble. Però molts ajuntaments, sobretot de menys de 10.000 habitants o menys de 15.000, doncs qui mana a l'Ajuntament? Doncs moltes vegades el secretari, algunes vegades l'alcalde. Sí, però aquí no queda clar com es dirigeixen els ajuntaments. Llavors no hi ha desenvolupada l'Estatut del Directiu, és un moment una mica estrany. Clar, jo us ho dic perquè hi ha un document en el planejament urbanístic que per mi és clau per la transformació de la ciutat, que és el pla d'etapes. Les inversions dels pressupostos municipals s'haurien de vincular a l'annex d'inversions i al pla d'etapes i la transformació del propi municipi. Si a més preveiem la plantilla, la relació de llocs de treball, el pla anual normatiu, etcètera, etcètera, resulta que hi ha motius per ordenar un ajuntament i no córrer com pollos sin cabeza. No sé si teniu la sensació ara que els ajuntaments correm, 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 correm cap a on? Cap a on? Perquè jo no havia vist mai gent més estressada que la gent dels ajuntaments. Per fer què? Coses que algunes vegades les podrà fer una màquina. Per tant, jo la frase que més utilitzo des de fa anys és: voleu parar de córrer i pensem un moment? Sí? Ja ho sé que reunir-se està prohibit, ja ho sé, però enteneu-me, vull dir, jo crec que hem de parlar de prioritats, parlar d'inversions, parlar de programació, i a partir d'aquí us dic una frase. Jo vaig anar l'any 2005 a una entrevista a l'Ajuntament de Manresa i vaig conèixer el Jordi Valls, que era l'alcalde de Manresa de llavors, i em va dir: necessitem un secretari perquè ja han passat els 8 anys del pla d'etapes del planejament i per tant necessitem un nou planejament per adaptar-lo a les inversions. Quan em va dir això, en aquell moment vaig pensar: jo m'he de quedar amb aquest senyor a treballar,
perquè és això el que busco. Planificació. L'urbanisme sense planificació no funciona. I ara us dic, els ajuntaments, que no han adaptat res a l'entrada en vigor de la directiva de serveis. O sigui, aquí teniu, diguem-ne, un caldo de cultiu molt fort, perquè com sabeu perfectament, la directiva de serveis va entrar en vigor l'any 2009, efecte directe vertical, 28 de desembre del 2009, és del 2004, hi ha sentències que diuen que hi ha l'aplicació del 2004, però en tot cas, deixem tot això, va. Ens anem a les transitòries de la llei 39-2015 i diu que en el termini d'un any de l'entrada en vigor s'ha d'adaptar les normes als principis de bona regulació, no establir més càrregues, etc. Per tant, des de l'any 2017 nosaltres hauríem d'haver modificat els planejaments, simplificat les normes urbanístiques, repoblat les memòries per introduir causes d'interès general per restriccions d'aprofitament en l'àmbit de directives de serveis i tecnificar el discurs en l'àmbit de l'urbanisme. Res d'això s'ha fet. A partir d'aquí el moment, diguem-ne, és com una miqueta, si em permeteu, estrany. És un moment estrany. Ja no us dic els que esteu a l'àrea metropolitana. Sí? I ja no us dic els que teniu planejaments dels anys 80 i 90. Ho sé, ho sé. L'altre dia en una sessió de contractació administrativa vaig explicar com contracta un ajuntament de 600 habitants i he rebut no sé quantes trucades, perquè hi ha ajuntaments que, com que no tenen la plataforma de contractació de la Generalitat, demanen sobres amb un PEN amb una contrasenya per presentar ofertes. Això és Catalunya l'any 2023. Sí? Per tant, la realitat del país és una altra de la que moltes vegades diguem a nivell teòric. Quan anem pels llocs, et trobes, diguem-ne, planejaments urbanístics absolutament desfasats. El primer que necessitem per engegar tot això que estem comentant és tenir uns bons instruments de política urbanística que ens ajudin a avançar amb el desplegament del dret de superfície. Per mi això juga un paper, diguem-ne, absolutament primordial, perquè si no els dubtes seran de tot tipus. A partir d'aquí, diu l'article 57 que les reserves per construcció d'habitatges de protecció s'han d'emplaçar evitant la concentració excessiva d'aquest tipus d'habitatges per afavorir la cohesió social i evitar la segregació territorial dels ciutadans per raó del seu nivell de renda. I avança dient, les reserves s'han d'atendre, s'han de determinar la localització d'aquestes reserves mitjançant la qualificació de sòl d'habitatge de protecció pública en sòl urbà consolidat o no consolidat, no inclòs en sectors de planejament derivat. En sectors en sòl urbà no consolidat o urbanitzable delimitat, el pla ha de determinar el percentatge sobre el que el planejament derivat ha de destinar les reserves esmentades. El planejament ha d'establir els terminis per iniciar i acabar la construcció d'habitatges. Tot el planejament anterior, el 2016, 2017, 2018, l'hauríem de tornar a llegir, a adaptar al que estableix la llei i veure que aquestes lleis produeixen un efecte sobre el nostre planejament que el desplacen. El que passa és que al desplaçar-lo moltes vegades es generen molta inseguretat. Per tant, per aclarir com funcionarà les sessions, és clau tot el tema del que és el funcionament, diguem-ne, del planejament urbanístic. Com que és un contracte patrimonial, doncs ens regirem per la normativa patrimonial. Ara hi vaig cap allà. Però primer de tot, unes notes urbanístiques. Diu l'article 46.4 de la llei d'urbanisme que s'han de destinar al règim de lloguer, dret de superfície o altres formes de cessió de l'ús sense transmissió de la propietat del sòl als habitatges de protecció pública construïts sobre terrenys de titularitat pública. Sí? Aquesta és una primera idea. Separarem tot el que són construccions en titularitat pública respecte del que en podrien dir l'habitatge concertat. Pot haver-hi planejament urbanístic en què l'obligat sigui el titular del sòl i que no sigui espais públics. En les actuacions urbanístiques, amb la reserva d'aquest habitatge de sòl, aquest sòl de cessió obligatòria s'ha d'emplaçar en aquestes sessions i nosaltres hem de construir els habitatges de protecció en els terminis exigits. Aquí també es preveu el tema del destí parcial i com vosaltres sabeu perfectament, quan ens trobem amb sessions, doncs a partir d'aquí engegarem la sessió d'ús i en qualsevol de les figures que ara parlarem, però moltes vegades ens trobem en que el vostre planejament ja preveu tots els temes del que és els espais dels habitatges concertats. A partir d'aquí, no sé si heu viscut aquesta mena de negociació entre el promotor i l'Ajuntament de com fem aquests habitatges que us toquen, que diuen ells, no? Aquests habitatges són els que us toquen, no? I a partir d'aquí, doncs mira, t'ho puc fer així o així, no? No sé si ho heu viscut, aquesta situació, no? Clar, entenem, és una situació una mica que hauríem de donar un marge molt més fort a la seguretat jurídica. Indirectament estem dient que el planejament urbanístic hauria de dibuixar-los on haurien d'anar per protegir l'interès públic. Moltes vegades, doncs el que fem és, en l'àmbit d'una finca hi ha aquestes obligacions. Quan siguin de titularitat pública, en principi, diguem-ne, doncs no queda dubte. Possibilitats.
transmetre la monotonització per mutar-los per terrenys equivalents i, diguem-ne, quan hi hagi la necessitat de destinar-los a reallotjament. Quan us aneu al camp de les permutes, és a dir, no em donguis allò, sinó dona'm menys però construït, tingueu en compte el que diu el decret 305/2006, articles 220 i següents. Són d'aplicació, sobretot en relació a les permutes del patrimoni municipal del sòl i l'habitatge. No són, diguem-ne, perquè sí. Allò típic dels anys 80, de, saps què, mira, com que hi ha la cessió del 10%, fes-me la rotonda i no em donis res més. Això no existeix avui en dia. D'acord? Aquí el que hauríem de fer és valorar les cessions per mutar per obra construïda i aplicar, diguem-ne, unes regles de valoració en el desenvolupament dels polígons. D'acord? Per tant, l'urbanisme modern va a saber quan valen les coses. Sobre la regulació del dret de superfície català, l'article 171 doncs, desenvolupa tot el tema del que és, diguem-ne, el règim del funcionament del dret de superfície. Una primera idea que ens trasllada és que la titularitat de les construccions correspon als superficiaris pel termini que estableixi l'acte de constitució del dret de superfície i dins dels límits establerts per la legislació civil catalana. Mentre duri el dret de superfície, el construït és del superficiari. Sí? Aquest és un tema molt important perquè en els ajuntaments moltes vegades tenim, diguem-ne, bastants lius amb tot això, bastants conflictes, per dos grans àmbits. El primer àmbit per on tenim un conflicte és de qui són les coses mentre duren els contractes. És a dir, els containers d'aquí fora són de l'Ajuntament de Barcelona o són de la concessionària? Això ho hauríem de resoldre abans de dir res. Sí? Hi ha un segon tema que m'assembla que és, diguem-ne, també força rellevant, que és tot el tema de la responsabilitat patrimonial dels actors que actuen amb competències públiques. Sabeu que aquí hi ha un article molt nou que està a la llei 40/2015, que és l'article 36, que és la responsabilitat de dret privat. I el que diu és que, en principi, a les societats mercantils de capital 100% públic se'ls aplica el règim de responsabilitat patrimonial dels ens públics. No? Això és bastant estrany, perquè, com li dic jo a la meva societat mercantil, que ha d'instruir un procediment. És una mica estrany d'encaixar tot això, però, en tot cas, la idea va cap aquí. Però el que queda claríssim és que hi ha una sentència del Tribunal Suprem del 2015, aquesta no us l'he posat, però us la dic, que diu que quan hi hagi un dany d'un operador privat, per exemple, el superficiari a un tercer, la jurisdicció competent és la civil. I, per tant, nosaltres aquí no hi tenim res a dir. Que quedi clar que el funcionament del dret de superfície fa que el titular del dret de superfície respongui en drets i obligacions respecte del que hi passa en aquella finca. Per tant, la relació entre el titular del dret de superfície i la persona que serà la beneficiària de l'habitatge social serà una relació entre ells, en què l'administració conserva la titularitat del sòl, però el dret del superfície, el superficiari, és el que tindrà la relació directament amb l'usuari. Sí? Avanço. Aquest dret de superfície, com el podríem caracteritzar? Doncs fixeu-vos que aquí tenim un debat que és molt, molt interessant i que a mi m'assembla que és molt rellevant i que jo suposo que vosaltres quan escriviu, sobretot plecs tècnics en matèria patrimonial, no sé si us tremola una mica la mà, però jo penso que és un dels debats que venen els propers anys i que jo penso que és important almenys compartir-lo una estona en veu alta. No hi ha cap sentència ni cap resolució que jo sàpiga que estableixi el límit entre el risc i ventura i el risc operacional. No n'hi ha cap. Per tant, el risc i ventura és inherent a tots els contractes. Sí? Tu m'has d'entregar un quilo de pomes i venint a entregar-me un quilo de pomes has tingut un accident. Perdona, està dintre del risc i ventura l'execució de contractes. En canvi, el risc operacional és aquella mena de risc imprevisible, sí? Donde el riesgo a pérdidas no es meramente desdeñable, sí? Diu la directiva. És a dir, en termes normals de l'operació, jo no sé si tu recuperaràs la inversió. Això és una concessió. Quan parlem de l'àmbit local, parlem de les concessions de servei, bàsicament, perquè les concessions d'obra és difícil veure-les amb l'actual regulació. Sí, amb la 13/2003, però amb l'actual és molt difícil, perquè s'entén que seria una concessió d'obra que és una explotació de la pròpia obra sense servei públic. Això en l'àmbit local és difícil de veure. Per tant, encara que hi hagi obres, seran concessions de serveis la majoria de vegades. Clar, on està la frontera entre el risc operacional i el risc i ventura? Doncs aquí hi ha una resolució del Tribunal Català de Contractes, que us l'adjunto, en què estableix que quan hi hagi els dubtes de la recuperació de la inversió, no per això muta el negoci jurídic. És a dir, si tu fas una concessió de domini públic o fas un dret de superfície i no està clar que recuperi la inversió a través de l'explotació, igualment serà un dret de superfície, diu el Tribunal Català de Contractes. No té per què ser una concessió. Aquesta resolució podríem dir que és una resolució de moment, si em permeteu,
perquè el Tribunal Central de Recursos Contractuals i el Tribunal Madrileny ja han resolt en diferents ocasions que per molt que tu qualifiquis un negoci jurídic com una concessió demanial, si hi ha risc operacional o si hi ha risc de recuperar la inversió, directament és una concessió de serveis. Per tant, ens podem trobar amb que quan feu un dret de superfície, si calculeu els elements econòmics del dret de superfície i la recuperació de la inversió no sigui clara, doncs us trobeu amb un recurs especial en matèria de contractació d'algun candidat directament al Tribunal Català de Contractes. En què vosaltres direu, no pots posar el recurs català perquè no és un contracte típic. I el que et dirà un titular del dret o diguem, del que recorre és sí que ho és perquè el risc que tu hi has posat muta el negoci jurídic cap a concessió. Per tant, això el Tribunal Català de Contractes encara no ho ha acceptat, però jo no dic que no anem cap aquí. Jo m'he trencat les banyes en repetides ocasions, sobretot en l'àmbit del transport urbà i en l'àmbit sanitari autonòmic, per veure la frontera entre les concessions i el que són la resta de contractes, i sobretot els contractes a l'article 312, els contractes d'atenció a la ciutadania, de la llei de contractes. La frontera no està clara. És a dir, contractes en què les aplicacions de descomptes automàtics poden arribar al 20%, estic parlant d'un contracte de transport urbà de 1.000 milions d'euros, en què els descomptes a final del contracte poden ser de 200 milions d'euros. No és risc operacional. Per tant, fixeu-vos que aquí diguem la possibilitat de que es mogui econòmicament el contracte és molt àmplia per qualificar-lo. La meva recomanació seria que en el moment que vivim us assegureu que el contractista com a mínim li serà viable l'execució del contracte. Sí, aquesta és la meva opinió, perquè el moment és una mica estrany i és un moment en què el que està trontollant és el risc de demanda, no el risc d'oferta. Sempre havíem dit, perdó, el risc d'oferta, no el de demanda, sempre havíem tingut el dubte de si hi hauria usuaris als serveis públics. I ara el dubte no és aquest, ara el dubte és si tindrem el material per posar els serveis públics en funcionament. És un moment raríssim, en què no sé si vosaltres us heu trobat, amb el típic contractista que retira l'oferta perquè han passat més de 2 mesos des de l'obertura del sobre 1 en qualsevol àmbit contractual. Per tant, aquí hem d'estar com molt protegits des de l'àmbit del sector públic amb unes clàusules que ens donin potestats per intervenir en tot aquest àmbit, diguem-ne, del moment econòmic tan estrany que vivim en aquest moment. Per tant, una primera reflexió és dret de superfície, àmbit patrimonial, no risc operacional. Primera idea. Segona idea. A la determinació del sistema de fons del dret de superfície, a més de la llei d'urbanisme i del que és la legislació civil catalana, que ara la tornarem a comentar i ens complicarem una mica la vida amb algunes coses, unes quantes idees que em sembla que són rellevants. Que quedi molt clar que després de la sentència de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, de l'any 2010, doncs aquí el dibuix que ha quedat respecte de les figures patrimonials és un dibuix que nosaltres, encara que sigui bastant, diguem-ne, fort dir-ho així, doncs, no sé, jo he publicat aquest article i de moment ningú m'ha tirat pedres, no? Però que quedi molt clar que Catalunya té una llei municipal de règim local, un estatut i un reglament de patrimoni que, menys els articles bàsics de la llei de patrimoni, desplacen la legislació de règim local. A Catalunya no s'aplica el reglament de béns. A Catalunya pràcticament no s'aplica el text refós de règim local i només s'apliquen els articles bàsics de la llei de patrimoni de les administracions locals. Quins són els articles bàsics? El que diu la pròpia llei. Sí? Per tant, a la resta d'Espanya, on no hi hagi reglamentació autonòmica, s'aplicarà íntegrament, per aplicació de l'article 149.3 de la Constitució, la clàusula de supletorietat, tot el tema del que és, diguem-ne, el text refós de règim local, el reglamento de bienes i tot el que és, diguem-ne, els articles no bàsics de la llei de patrimoni i el seu reglament. Però en el nostre cas tenim un cos jurídic que, si l'analitzeu en detall, la suma dels articles 203 i següents de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya i del Reglament de Patrimoni clarament dibuixen un cos normatiu que en la gestió dels béns locals és més que suficient. Per tant, no fa falta anar a el que són les regulacions, diguem-ne, estatals. És més, l'any 2013 jo em vaig emportar una de les bufes que recordo més històriques, que és que vam licitar una finca a l'Ajuntament de Barcelona per una construcció d'un hospital i va quedar deserta. I quan va quedar deserta la vam adjudicar per via de l'article 137.4 de la Llei de Patrimoni a una fundació hospitalària que va participar en el concurs. Quan li vam adjudicar, perquè com que havia quedat deserta el concurs, li vam adjudicar directament per l'aplicació del 137. I a partir d'aquí el registrador de propietat ens va suspendre la inscripció dient que aquest article no era d'aplicació a Catalunya, que nosaltres teníem que haver anat al 168.2 de la llei de contractes actual, que és la negociació con un candidato o perquè ha quedat deserta el concurs o la subhasta. Sí? Teníem que haver anat allà. Per què teníem que haver anat allà?
perquè a través de l'article 4 de la llei de contractes és com completem amb els principis de la llei de contractes la regulació del patrimoni. Ergo, sistema de fons en matèria de gestió patrimonial a Catalunya. En primer lloc, la llei d'urbanisme de Catalunya. Els criteris d'adjudicació de la llei d'urbanisme de Catalunya desplacen els de la llei de patrimoni. Sí? Primer lloc. En segon lloc, complementa el Codi Civil de Catalunya. En tercer lloc, en la gestió patrimonial, la llei municipal de règim local de Catalunya i el reglament de patrimoni als ens locals. I com que parlarem del reglament de patrimoni als ens locals, una reflexió que us trasllado, i jo sempre ho he fet així des que vaig començar, i accepto crítiques, en patrimoni català sempre exposeu el plec de clàusules al públic un mes, perquè ho diuen els articles 49 i 66. Per tant, sobretot en les concessions de domini públic, jo soc partidari de sempre exposar a un mes les clàusules dels contractes patrimonials. D'acord? Per tant, aproves el plec de clàusules, les poses un mes, no hi ha al·legacions, treus la convocatòria. Si treus la convocatòria amb l'aprovació del plec de clàusules, suspens el termini fins que acabi el termini de les al·legacions. Sí? Amb això que us estic dient, la veritat és que recentment, l'any 2016, vam fer una cosa bastant curiosa a l'Ajuntament de Granollers, que és que hi havia un cas que era absolutament bestial, diguem-ne, que jo el trobo molt interessant aquest cas, que és el cas de els paradistes de la Porxada, que als anys 70 van ser retirats perquè es va voler fer una plaça. Llavors, els paradistes de la fruita i de tots els membres del mercat doncs van decidir portar-los a un mercat. Aquest mercat es va fer l'any, me sembla que va ser l'any 71, i era per 50 anys. Clar, acabava el 2021. Com ho fem? Perquè aquests paradistes continuïn, perquè nosaltres el que volíem era remodelar el mercat i allargar 30 anys les concessions. Com ho fem? Doncs a partir d'aquí doncs el que vam fer va ser una adjudicació directa en tots els paradistes actuals amb l'obligació de que sostindria les obres i pagarien el cànon, amb exposició al públic del plec, advertint de que si algú estava interessat, tiràvem enrere la licitació per fer-la oberta. Però clar, si nosaltres arribem a licitar posant un cànon, no se'ns presenta ningú. Les parades tancaven totes. Per tant, ens carreguem el mercat de Granollers. A partir d'aquí vam licitar amb l'argument i amb un informe tècnic que hi havia a l'expedient de que totes les parades del voltant que havien estat licitades havien quedat desertes els últims anys i que les parades del voltant del mercat estaven totes tancades per culpa de la crisi. A partir d'aquí, a part de l'informe nostre, doncs li vam demanar un informe catedràtic al Joaquim Tornos i ell va dir que mentre hi hagi pública concurrència en patrimoni, endavant. A partir d'aquí vam aplicar lliure concurrència, vam licitar, hem fet l'adjudicació i el mercat s'està, diguem-ne, bueno, el mercat funciona perfectament. Jo hi vaig a comprar molt sovint. Però enteneu-me, aquí no crec que hi hagi una figura única de com fer les coses. Es tracta d'adaptar-vos a la realitat que... Més encara, perquè per l'adjudicació de les normes, diguem-ne, urbanístiques, el dret de superfície es preveu que apliquem les normes del patrimoni municipal del sòl i l'habitatge. Per tant, a les fundacions i a aquelles entitats sense ànim de lucre, connectant amb la tradició jurídica catalana, però també amb l'espanyola, podem fer adjudicacions directes a les nostres fundacions i entitats sense ànim de lucre. Sí? Això que us estic dient és un tema cabdal dels propers anys i, en concret, els ajuntaments mitjans i petits tindreu una pregunta que resoldre, i no tan petits, en els propers anys, que per mi és superinteressant. És la següent. L'any 1970, un alcalde franquista li va donar una entitat, m'ho invento, a la Barceloneta per fer una piscina. La van construir, sí? I l'han explotat durant 50 anys. Tenen un club a primera divisió i tenen 4.500 socis. S'acaba la concessió. Hem d'anar a un concurs obert, perquè vinc una societat de capital risc, o hem d'intentar protegir les entitats del barri? Aquest debat el tenim ara sobre els nostres municipis. Alguns ajuntaments el que han fet ha sigut fer una mica, bueno, va, ja t'ajudo, Club Natació X, va, ja t'ajudo, va, t'ajudo. No us ho recomano, això. Jo us recomano fer les coses amb llums i taquígrafs. Si voleu un guanyador que no tingui ànim de lucre, les normes patrimonials tenen procediments. Les de contractació no, que quedi molt clar. Els contractes típics ens anem als principis del dret comunitari. Sí? Article 132 i 1 de la llei de contractes. Igualtat, integritat, no discriminació... En la normativa patrimonial, l'explotació del domini públic, aquí hi ha un marge per actuar, hi ha un marc per actuar, però no vulgueu anar per l'àmbit social de la legislació de contractes, perquè aquest àmbit és només per als espais en què no hi ha lucre. Estic parlant dels concerts socials com a forma d'adjudicació directa. Solen ser de menys de 3 anys. Per tant, per aquí no anireu bé. Una reflexió que heu de fer és en l'àmbit esportiu,
les grans concessions patrimonials dels anys 70 que s'acaben ara, com ho feu perquè el barri no es desmoroni? Sí? No vingui la típica inversió de societat de capital, de societat de capital risc que té seu a Frankfurt i que fa una oferta per al gimnàs o per la piscina de l'Arc de Triomf. Doncs aquestes coses són les que tenim que reflexionar perquè hi ha la possibilitat de que se'ns desconfigurin les ciutats. En l'àmbit de la protecció social i en l'àmbit del dret de superfície, una de les reflexions a fer és a qui adjudiquem els nostres béns. Ara hi entrarem. La superfície en l'àmbit, diguem-ne, civil, estableix que hi ha dos tipus. En primer lloc, l'article 564.2 del Codi Civil de Catalunya diu que el dret de superfície pot recaure sobre construccions o plantacions anteriors a la constitució del dret, evidentment, eh? I pot ser del sòl o del subsòl. També pot recaure sobre construccions o plantacions posteriors, tant una com l'altra. Sí? Per tant, el dret de superfície normalment porta a la construcció, però d'aquí uns anys ens portarà a només la gestió d'aquell bé ja construït. Per tant, podria ser fins i tot amb altres figures. Per la seva constitució, necessàriament amb escriptura pública. Ep, un primer advertència. Tot el que té en escriptura pública, jo abans d'elevar-ho a públic, li demano al notari opinió. Cadascú ho ha de fer com cregui. Però moltes vegades et trobes amb que el registrador mercantil en l'àmbit de les societats mercantils o el registrador de la propietat en l'àmbit, diguem-ne, del dret immobiliari et paren les coses per coses que tu no has vist. Nosaltres no som tan experts com a vegades tens al camp del dret privat, els notaris i registradors. Tenir un bon notari que t'ajudi, per mi és un tema clau aquest. Sobretot els efectes del registre mercantil. Jo ara m'estic trobant amb coses a Blanes que no havia vist mai. Per exemple, no et deixa el registre mercantil aprovar l'acte del Consell d'Administració de la Societat Mercantil en la mateixa sessió. Pues a l'Ajuntament de Barcelona i en els ajuntaments de Granollers, en el moment en què s'acaba la sessió aprovem l'acte i en aquell moment l'enviem. Doncs no. A partir d'aquí, això ara ens ho han parat. Llavors, aquí cadascú té un criteri perquè ens entenguem. Cada vegada et vas trobant amb coses que vas aprenent, pel camí vas aprenent. Sí? Tot el tema del que és el que té que regular el dret de superfície. Durada, que diu el dret civil català, que no pot ser superior als 99 anys, diu. Sí? Recordeu que aquí tenim un ball de xifres, bàsicament en tres grans blocs. Les concessions de domini públic, diu la llei de patrimoni, 75 anys. El reglament de patrimoni local, diu 50 anys. I el dret de superfície, 99 anys. Sí? En aquest règim, el que hem de veure és que els articles que regulen els 75 anys de la llei de patrimoni són bàsics. Per tant, han desplaçat el reglament de patrimoni. I allò que diu de 50 anys, en principi s'entén que és de 75, perquè l'article és bàsic. En aquells títols, normalment funeraris, que no hi hagi cap tipus de durada, moltes vegades apliquem el criteri dels 99 anys. Sobre aquest tema us recomano que li foteu un cop d'ull al reglament del cementiri de l'Ajuntament de Mataró. Sobre el tema del preu i l'entrada en vigor, tot el tema del cànon, tots aquests temes, doncs una miqueta el que regula, diguem-ne, en el títol constitutiu, d'acord? La seva liquidació, la seva extinció, etc, etc. Ara en parlarem una miqueta. Ara mirarem. Temes que és segur que haurem de, diguem-ne, de tenir en compte. Doncs jo hi ha dues coses que per mi són el que haurien de moure ara la legislació dels contractes i del patrimoni. Crec que un dels objectius que tenim en els propers anys, tots els que estem en aquesta sala, és que quan fem un negoci jurídic, qualsevol, no ens quedi desert. Primera idea. Ara mateix la quantitat de concursos que queden deserts és increïble. Per tant, el que necessitem és que el valor estimat del contracte i el preu d'adjudicació doncs, tingui una justificació. I en segon lloc, doncs que tot el que sigui, diguem-ne, la revisió dels preus o l'actualització respongui a que si el negoci durarà 75 anys, que a partir d'aquí tinguem una explicació del que rebrem. Tots els preus dels contractes que fixeu fixes, problemes importants. Sí? Si en una concessió de domini públic l'any 80-90 li vau posar a pagar 1.000 euros per plaça, ara mateix esteu fent el ridícul, ingresseu poquíssim. És molt millor preveure ingressos en tant percents de resultats econòmics previ control de com funciona. Diguem-ne, les amortitzacions i com funcionen les concessions. És impossible parlar de contractació administrativa sense saber com van les coses. Un primer tema, durada, amortització i inversions. Les condicions dels superficiaris, tema fonamental, no és el mateix les entitats sense ànim de lucre que no pas les entitats que tenen o que cerquen lucre. Les dues són legítimes. L'única cosa que hem de controlar els beneficis, diguem-ne, fins a la coma.
Aquí no es tracta de que ens posem, diguem-ne, més controladors del que toca, però jo hi ha un tema que sí que us recomano, que és que nosaltres hem de ser, a part de complir la llei i fer complir la llei, ens toca, sobretot, ser exigents amb les coses que no veiem clares. Per tant, en el camp del dret de superfície no hi ha dubte que quan entri el titular, diguem-ne, del pis, perquè li ha tocat pel registre de sol·licitants d'habitatge protegit, ara en comentarem, doncs en principi aquí hi ha hagut una intervenció de la Generalitat de Catalunya. En principi no hi ha dubte. Però tot el que sigui, diguem-ne, licitació i les relacions amb els tercers, jo soc partidari d'entrar al control públic. Sí? Jo vaig trobar en un cas a l'Ajuntament de Barcelona molt, molt, molt divertit, que és el cas del Mercat de Santa Llúcia. El coneixeu, vull dir, són aproximadament unes 330 parades. Llavors, quan vaig arribar al Mercat de Santa Llúcia i estava a Ciutat Vella, doncs em vaig quedar de pedra perquè hi havia una parada que es deia la parada número 211, i es deia així. Per què? Perquè de l'any 1790 era la 211. Quan tu veus això i veus que una parada ve de tota la vida, dius, no vindré jo aquí a dir que aquesta parada no pot ser-hi, si és la parada del caganer de tota la vida, no? Però que te dones compte que de les 330 parades ja fixes 280. La resta, com s'adjudica les 50? Bueno, doncs les adjudica el gremi. Bueno, doncs les adjudica el gremi, però ja m'estàs portant els contractes entre el gremi i els usuaris, perquè si no, la gestió patrimonial no controlada és font de diner negre. Estic parlant de les fires, estic parlant de les ocupacions del domini públic sense concurs, estic parlant de tots aquests temes. Jo no dic que us carregueu la història de l'Ajuntament, més faltaria. A Blanes tenim peixateries adjudicades. A partir d'aquí, del que es tracta és que si hi ha subcontractació o hi ha cessió, nosaltres veiem quines circumstàncies hi ha. Que sempre puguem controlar, des de l'òptica del poder públic, que la tutela dels nostres interessos queda salvaguardada. Condicions de superficiaris, garanties, criteris d'adjudicació, ara ho comentem. I a la part dels efectes d'extinció, el cànon, els terminis de pagament, cessió, subcontractació, penalitats, modificació, causes d'extinció. Tot això, en el document que us he enviat respecte als contractes patrimonials, intento justificar que no estan subjectes a la llei de contractes. Sí? No està subjecte a la llei de contractes. Per tant, els contractes patrimonials no van al perfil del contractant com a si no volem, els contractes patrimonials no es regeixen pels articles 204 i 205 de la llei de contractes, sí? Totes les penalitats posarem les que nosaltres creiem d'acord amb les necessitats a regular, les prohibicions de contractar no operen automàticament, sí que operarà la llei de règim jurídic del sector públic sobre el tema del que és les causes d'abstenció, però no actuen, diguem-ne, de forma, diguem-ne, automàtica. Tots els efectes d'extinció no es regirà per la llei de contractes, sí? I això ho hem de portar al màxim, perquè jo l'experiència que tinc personal ha sigut d'anar col·lisionant i anar perdent casos. Per tant, us ho dic des de l'òptica de que jo he aplicat la llei de contractes en certes vegades i, sincerament, els tribunals m'han anat tombant resolucions. Per tant, des de l'any 2004 i següents, les directives han exclòs la normativa patrimonial de l'àmbit de la contractació europea. Per tant, aplicarem els principis, però no aplicarem, diguem-ne, tot el que és la regulació respecte d'aquestes institucions, diguem-ne, més típiques. Jo no dic que si reguleu una fiança, la fiança, no assimileu el redactat de a què respon la fiança respecte a la llei de contractes. No dic que no. Jo no dic que si agafeu un criteri d'adjudicació us agafeu l'article 145. No dic això. Dic que ho podem agafar-ho, però que no estem subjectes íntegrament a la llei, sinó només als principis. Per tant, es tractaria de que féssiu, diguem-ne, una lectura que clarament s'adaptés al que esteu buscant. Penseu que la gestió patrimonial de la Generalitat de Catalunya no està al perfil del contractant del departament, està en una web a part. I corre un informe del Jimeno Feliu, ara des de fa un període de 3 anys, i darrerament l'informe aquest de la Junta Consultiva d'Aragó, que diu que els contractes de defensa jurídica no se subjecten a la legislació de contractes. Sí? El que ja ha fet aquest informe, suposo que no ha contractat un advocat per 60.000 euros, perquè vosaltres heu contractat algun advocat per 60.000 euros. Faríeu la contractació directa amb un decret? Perquè fa com una mica de por, no? Perquè escriure de que l'assessorament jurídic no està a l'àmbit europeu, està bé des d'un punt de vista teòric, però vosaltres que sou els operadors jurídics, adjudicaríeu 60.000 euros a l'Olga Tubau, així, per decret? O faríeu un mínim procediment, perquè ens entenguem? A mi em fa una mica com de por tot això, no? Perquè la teoria moltes vegades està molt bé, però a la pràctica tot és, diguem-ne, francament més difícil. Dos sobres, sí, criteri de solvència, i a partir d'aquí l'adjudicació, si és un sol criteri el preu, si no el concurs, sí, clàusules del concurs, tot el que venim fent. Sí? Per tant, no planteja, diguem-ne, excessiu debat des d'un punt de vista de l'actuació. Cuidado amb un tema que sí que és molt important, que és que hi ha
diguem-ne, la barreja de dos articles de la llei de contractes que són un veritable precipici. L'article 9.2 de la llei de contractes en relació a l'article 26, ho teniu a la documentació que us he passat, expliquen les fronteres entre el que són els contractes privats i els contractes que, si bé estan subjectes per estar, diguem-ne, a la legislació de patrimoni, per estar exclosos, tenen clàusules de servei públic. A més clàusules de servei públic, més ens acostem al contracte mixte i als contractes administratius típics. Màxim exemple, l'informe a la Junta Consultiva que resol sobre la naturalesa jurídica d'una cafeteria. Abans les cafeteries, contracte administratiu especial. Ara diu la Junta Consultiva Estatal, un informe que el trobareu fàcilment al Google, diu que, home, oh, si tenen risc operacional són concessions de servei públic, si no en té pot ser del 312 i si no pot ser una concessió de domini públic. Depèn de com el configuris. A més clàusules de servei públic, més us acosteu a la legislació de contractes. Per tant, molt de compte en posar més obligacions de servei públic de les que toquen, perquè mutareu el contracte jurídic cap a l'àmbit públic. Sí? El contracte patrimonial té per objecte l'explotació del bé. Per tant, la regulació amb els usuaris serà una regulació estrictament del títol del lloguer corresponent, que serà econòmicament lligat a el que són les tipologies d'habitatge que estableix la Generalitat en el pla d'habitatge, que s'estableix el preu del lloguer o el preu de venda, i tot el que és, diguem-ne, la relació serà una relació estrictament entre superficiari i llogater, si li voleu dir així. Sí? Aquí ens apareixen dues figures que val la pena comentar-les. La primera, els habitatges dotacionals. Sí? Aquest és un tema molt important perquè els habitatges dotacionals, des d'un punt de vista més doctrinal, és una figura molt interessant perquè suposo que, no sé, la lògica urbanística fa que, almenys en la meva ment, sempre hi hagi la divisió urbanística entre aprofitament i càrrega. Sí? Quan jo als anys 2001 i 2002 vam començar a parlar d'urbanisme, jo separava el que té dret el ciutadà, perquè és el titular del predi, respecte de l'aplicació de l'Estatut de Propietat Urbana a través del planejament, que és un reglament de la llei, en el qual té unes obligacions de cessió, en aquest cas, d'espais públics, vials, aprofitament, diguem-ne, destinat a habitatge protegit, etc. Aquesta diferència entre càrrega i dret, doncs, va explotar l'any 2004 amb una sentència respecte del POUM de Mataró, en què es preveia que en equipaments posar-hi persones a viure-hi. Sí? Llavors el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va dir que els equipaments per vocació, el que són equipaments que tenen una vocació d'ús comú general o d'un ús dirigit a tota la ciutadania. A partir d'aquí, aquesta reflexió l'hem anat evolucionant fins que van arribar els famosos 10H i 10HJ a la Barcelona Olímpica, que van ser admesos, i per això el Juan Carlos I està en un equipament públic, d'acord? I amb un dret de superfície o amb una concessió, i a partir d'aquí ha anat mutant d'una manera en què els habitatges dotacionals són béns que estan en espais qualificats d'equipament que tenen l'ús necessari per incloure emergència habitacional amb un caràcter residencial limitat, li podríem dir. Sí? Per tant, són una figura una mica específica, perquè ens entenguem. Són aquesta figura que està a cavall entre el dret i l'obligació. És aquesta figura que és un híbrid que jo considero que és superinteressant. Cuidado amb els habitatges dotacionals que hi posem, diguem-ne, contractes de persones necessitades amb llargues duracions temporals. Cuidado amb aquest tema. Eh? No s'ha d'haver-hi recursos, però és un tema, diguem-ne, que ens pot plantejar certs dubtes. Sí? Bueno, les distincions sobre els negocis, us l'he posat, diguem-ne, molt de compte amb el tema del que són drets de superfície i usos provisionals. Sí? L'article 13.2 de la Llei del Sòl directament ho prohibeix. D'acord? El dret de superfície no és adient com una figura d'ús provisional. Us ho dic perquè aquí moltes vegades l'article 53.6 de la Llei d'Urbanisme, que recull l'ús provisional sobre béns de titularitat pública amb sistemes i adquirits, doncs preveu la possibilitat que tu puguis desplegar-hi serveis públics fins al màxim de 4 anys amb elements desmuntables, prorrogable 4 anys més. Tots aquests temes, i hem de fer una mica de reflexió, perquè la vocació que té l'ordenament jurídic no és que en el sòl no urbanitzable ni en els sistemes hi posem necessitats de lloguer, diguem-ne, momentani. La provisionalitat no es porta bé amb l'habitatge. Potser la idea és aquesta. No es porten bé. La resta en podríem parlar. A partir d'aquí, sobre el límit entre les concessions de serveis i concessions d'obra pública respecte del dret de superfície, doncs aquí tenim aquesta sentència, que és bastant recent, del Tribunal Català de Contractes, que, com ja hem dit, diguem-ne, doncs,
És un tema una mica inicial, si voleu. 20 minuts li dono i me'n vaig, diguem-ne, a les idees més importants. Fixeu-vos què diu l'article 4 de la llei del dret a l'habitatge. És que aquest és un tema cabdal. El conjunt d'activitats vinculades amb el proveïment d'habitatges destinats a polítiques socials es configura com un servei d'interès general per assegurar un habitatge digne i adequat per tots els ciutadans. Que quedi clar? Digues. Sí, jo és que estava fa una estona pensant en això. Vinga. Clar. Jo entenc que es clouria tota aquesta part rara de la superfície o inclús llavors no, perquè també la pregunta és perquè si no seria un contracte de servei, si no una concessió de servei, si no una concessió d'altre per la llei de contractes. Aquest és el tema dels propers anys, jo crec. No sé si ho veieu, que aquí tenim un debat superbèstia, que no sé com es resoldrà, val? Però la frontera on està? Per fer una miqueta la frontera entre, li podríem dir, la tradició jurídica espanyola respecte al dret europeu. En quin punt estem ara? Nosaltres tenim tres formes de prestar les activitats i els serveis públics locals. Per una banda, els serveis monopolístics, article 86, transport urbà, residus i aigua. Sí? Per una banda. I per l'altra, els serveis no monopolístics, tots els del 25, que una llei ho contempli. A part, els serveis d'activitat econòmica, article 86, que són aquells en què tu inicies una activitat econòmica sempre que hagis analitzat prèviament el mercat i sigui rendible, recuperis la inversió i no posi en risc la hisenda local. Aquest seria l'esquema dels serveis públics, diguem-ne, tradicional espanyol, li podríem dir. Té el seu origen el Reglament de Serveis de les Corporacions Locals, 97 i següents el text refós de règim local i 85 i següents modificats per l'Arsal i sobretot per la llei 57-2003 de medidas de modernització que va fer la lofagització del govern local. Això per una banda. Per l'altra, tenim el veritable lío, i aquesta sentència no us l'he posat però us la puc enviar, respecte de l'habitatge protegit. I dic lío per què? Perquè l'habitatge protegit col·lisiona frontalment amb la tradició, diguem-ne, espanyola del desplegament del lucre en el camp de l'immoble. La idea que té la llei, és que es configuren com a veritables obligacions de servei públic en què s'ha de complir, però no cal que sigui l'Ajuntament, no cal que sigui l'administració, pot ser un tercer. Ara, en aquell ús del dret de superfície o de la figura que sigui, les missions de servei públic és la limitació de la rendibilitat. Sí? Però també afecta sobre la qualificació de paper, perquè si es considera un servei públic i un solar per fer habitatge protegit, que és de titularitat pública, afectat un servei públic, passa a ser demanial. És demanial i per això té mal encaix el demani amb el dret de superfície. Quan te'n vas, perquè ens entendríem al servei públic. Perquè ens entenguem, si feu drets de superfície sobre béns de domini públic o concessions demaniales, ràpidament algú es pot dir que és un servei públic. Això no està resolt, eh? Això que us estic dient, aquí tenim una col·lisió, diguem-ne, hem de veure com es desencalla això. Sí? Per això la tesi aquesta del Premi Blas Infante de fa 5 o 6 anys, no? El servicio público, una categoria en extinció, no? Que és una gran reflexió. No? És a dir, la idea que té l'ordenament jurídic és anar cap als serveis d'interès general, és a dir, deixar de prestar serveis públics nosaltres per anar cap a obligacions de serveis públics posades als particulars, en definitiva, passar de tenir les ITVs a controlar les ITVs, perquè ens entenguem, una miqueta aquest és el model cap al que anem. Hi ha un segon model que és, diguem-ne, com molt rellevant, que és la retirada de les potestats públiques desplegades clàssiques, perquè ens entenguem. Jo veig aquí, diguem-ne, una onada de normes europees, sobretot a través de la directiva de serveis, que, diguem-ne, els títols administratius van reculant, sí? I a partir d'aquí estem descobrint coses noves. Ahir el Tribunal Suprem va dictar una sentència en què diu que mentre hi hagi comunicacions prèvies i declaracions responsables, tu pots anar a actuar en cas que hi hagi infraccions. D'acord? I ho resol així. Què vol dir això? La reforma de la llei d'acompanyament de pressupostos, de la llei d'urbanisme sobre el tema de la competència dels col·legis professionals, sobre el tema de les llicències. Anem cap a aquesta retirada a poc a poc i cap a les obligacions de servei públic. Sí? Perquè
va fer exceptuant el règim general de la llei del sol del 56, que bàsicament era el que diu vostè de part de l'estat del garante i els serveis d'interès general. És a dir, se va privatitzar tot l'urbanisme que des de la llei d'expropiació forçosa de 1879 fins a la llei del sol del 56 era una potestat pública, era una prerrogativa de benefici públic que es feia per la via de l'expropiació forçosa. Se privatitza, però en canvi tota l'Institut Nacional de la Vivienda, tots els milions d'habitatges protegits que se fan, se fan per la via de, com a excepció al règim general de la llei de... Gràcies. És a dir, tota l'obra que se fa, tota l'habitatge protegit que se fa durant el franquisme se fa exceptuant el règim de la llei del sol dels 50, és a dir, es fa per la via de la llei de la llei del servei públic. I ara aquí, és a dir, no s'ha revertit que la llei del sol estatal sí que ara ho permet, per tornar al model d'urbanisme públic, de benefici públic i expropiació pública, continuar amb aquest sistema privatitzat, de lluita de compensació, allòs urbanitzadors i tota aquesta cosa rara, i atentatòria contra l'interès general, però en canvi la política d'habitatge ni tan sols se fa per la via de l'expropiació públic, en contra de fer-ne, però... T'has canviat de bàndol, tio. No se fa per la via que se feia durant el franquisme, que quan se feia... Això que dius té tota la raó. És que ara mateix estem fotent unes bandades que no vegis. O sigui, el moment actual de la inflació disparada, què és en aquest moment postpandèmia? Doncs és un moment en què els que tenen els drets sobre coses que necessitem han decidit pujar-los. I a partir d'aquí el poder públic està com intentant actuar, diguem-ne, però no pot. Què s'ha encarit més? Pues, clar, fixa't què ha passat amb l'electricitat, per exemple. No? Què no s'ha encarit? Quin és el servei públic que no s'ha encarit? L'aigua. Per què? Perquè la tenen els alcaldes, que quan pugin el preu de l'aigua perden les eleccions. Val? Per tant, fixa't que aquí ara hi haurà un debat molt bèstia sobre el paper del poder públic respecte, diguem-ne, dels grans nuclis de producció. Amb el tema de l'urbanisme arribem tard i tens tota la raó. Heu anat parlant d'evolució urbanística i a l'hora de fer pisos començava a expropiar com bojos. Tens tota la raó. Tens tota la raó. Ara no es fa. Ara no es fa, per això estem en aquest moment. Clar, tema, jo amb això, però jo el debat aquest francès de que es volien quedar amb l'energia nuclear m'ha semblat, diguem-ne, absolutament estratosfèric. Vull dir, i tot el debat que hi ha hagut amb el gas m'ha semblat bestial. Per què? Perquè els poders públics el podríem nacionalitzar les coses que decidim i posar els preus que creiem per regular el mercat, ni que sigui temporalment. Però a partir d'aquí estem en aquest moment, diguem-ne, una mica en stand-by. Que el sol estigui disparat és increïble, perquè nosaltres donem els drets. Per tant, és una autèntica barbaritat. Llavors, aquí hi ha un, diguem-ne, a mi l'Eduard Paricio, Rallo, que es va jubilar recentment, ha escrit dos articles que m'han fet pensar molt a la vida. Un és el primer que vaig llegir sobre que la directiva de serveis s'aplicava a l'urbanisme. D'acord? Ell va dir obertament així que la directiva de serveis s'aplica a l'urbanisme. Jo tenia no sé quants manuals que deien que s'excluïa l'urbanisme. No? I ell va dir no. Quan s'entra en l'àmbit de la directiva de servicios en el planeament urbanístic que regula usos, la directiva de servicios s'aplica íntegrament. Fins al punt de que la Comissió Nacional de Mercat de la Competència està impugnant els plans especials d'usos de totes les ciutats, l'últim el de Bilbao. Aquest tema em va fer reflexionar molt. Però és que l'altre és aquest article que us he citat aquí, que és de l'any 2013. Diu, la Comissió Europea considera que no seria adecuado vincular obligaciones específicas de servicio público a una actividad que ya efectúan o pueden efectuar satisfactoriamente y en condiciones tales como el precio, características de objetivos, continuidad y acceso al servicio acordes con interés público. Si els privats poden fer-ho, per què ho ha de fer el sector públic? Te poso les obligacions de servei públic en el planejament i tu, a través del títol del dret de superfície, desenvolupes aquesta política. Quin problema hi ha? Que algunes vegades el preu del lloguer pot ser més car, de l'habitatge protegit, pot ser més car que la renda lliure. Hòstia, el que acabo de dir. Per tant, el lío que tenim aquí és gordo, eh? Cuidado, eh? Perquè en alguns llocs surt que tu pots trobar un habitatge de lloguer en certs municipis inferior al preu de lloguer, diguem-ne, d'habitatge protegit. Llavors, nosaltres a Granollers, amb el pla d'habitatge, vam estar estudiant moltíssim quan sortia el metro quadrat del lloguer i podia arribar a sortir a entre 7 i 11 i 12 euros, sí? Depenent del barri, depenent de la situació. Què te vull dir? Que aquí fa falta molt més estudi a l'hora de... i ser molt més quirúrgic i anar espai a espai, diguem-ne, i ho està intentant la Generalitat, amb el tema de les àrees de forta demanda residencial, ho està intentant. Però trobo que hi ha molt de camp per fer. Llavors, el problema que hi ha és que els ajuntaments
o no tenim adaptat el planejament urbanístic, o no tenim àrees d'habitatge dintre dels ajuntaments. Llavors anem una mica coixos. Però la configuració jurídica del servei d'interès general va per aquí, per aquesta part que estàs dient, que ja que ho està fent el privat, perquè ho té que fer-ho, diguem-ne, el servei públic. I a partir d'aquí, la crisi del servei públic sembla que és més que evident. Hi ha parts en què la liberalització de serveis està funcionant molt bé. L'altre dia em comentava una companya que va anar a Madrid a fer l'examen d'habilitació nacional, que ha agafat un AVE d'aquests, diguem-ne, dels nous, no sé com es diu, Yoigo o algo així es diu, eh? Bueno, no sé com es diu, eh? Bueno, està contentíssim, es veu que li van donar fins i tot de dinar, es veu. Està eufòrica, no? Vull dir que entenem, aquí ara el que hem de veure és si som capaços de clarificar el règim jurídic del planejament urbanístic i que hi hagi un sector empresarial de l'àmbit de l'habitatge social. Aquest és el gran repte de Catalunya per desplegar-se des de superfície. Vaig una miqueta ràpid ara i ja en plan pluja d'idees. Què són habitatges socials? Doncs els de renda lliure, aprofitament privat, i a partir d'aquí doncs ens trobem en diverses tipologies, d'acord? Amb les emergències que hi hagin. Sí? Si teniu habitatges d'emergència, molt de compte amb incloure persones per llargues durades, perquè a continuació té que haver-hi el famós desnonament del sector públic amb persones necessitades, que és el que no volen mai els alcaldes. Per tant, molt de compte amb aquest tema. Tot el tema de l'accés a l'habitatge social, d'acord? Doncs ens trobem, diguem-ne que per l'any 2023, la llei de pressupostos de la Generalitat, el famós indicador de renda el fixa en 614 euros mensuals i 8.605 euros mensuals, diguem-ne, com a l'indicador de renda de suficiència. A partir d'aquí, els règims per accedir a aquests pisos que es desenvolupen al dret de superfície, doncs els teniu aquí, diguem-ne, reflexats, sí? En el preu concertat per persones amb ingressos no ponderats que siguin més de 6 vegades i mig l'IRCC. Pot haver diferents qualificacions. Temes, una mica com a pluja d'idees, 10 minuts i acabo, diguem-ne, per tenir en compte, diguem-ne, a l'hora de desenvolupar. 10 o 12 temes que m'assembla que són interessants. Regla general de l'adjudicació dels béns de superfície, sí? Patrimoni de les administracions públiques i en concret el que diu la llei d'urbanisme. Quan siguin, diguem-ne, transmissió de patrimonis, com a norma general, el caràcter onerós per preu igual al superior al que resulta de la valoració, excepte, bueno, en casos molt concrets, no val la pena, sí? Quan hi hagi adjudicacions entre administracions, mutacions de manials que comentarem a continuació, sí? Possibilitat de cessions gratuïtes i alienacions oneroses, per preus inferiors. També podem anar, diguem-ne, en aquests supòsits que estableix l'article 167. I el supòsit d'adjudicació directa, doncs, cessió gratuïta i alienació onerosa dels béns del patrimoni del sòl directament a favor d'una altra administració o d'una entitat urbanística especial que gestioni el patrimoni. L'alienació onerosa dels béns patrimonials també es pot adjudicar directament als propietaris dels terrenys afectats pel planejament a sistemes urbanístics o de béns que es vulguin incorporar al patrimoni del sòl per tenir-los mitjançant permuta, o a qualsevol altra persona, si després d'una licitació pública aquesta està deserta o bé és fallida per incompliment dels adjudicataris. Sí? La possibilitat d'adjudicacions a l'Institut Català del Sòl. Sí? Tot el tema de les condicions resolutòries, que no m'aturo. Segon tema, tot el tema del que són, diguem-ne, les mutacions de manials intersubjectives. Recordeu que aquí tenim un article recent, que té 4 anys, que és l'article 216, que preveu la possibilitat, diguem-ne, que hi hagi un canvi de subjecte al titular. Per tant, béns nostres de domini públic no els hem de desafectar per tornar, diguem-ne, a afectar posteriorment, sinó que amb la mutació subjectiva del bé de manial, en principi, seria suficient. Respecte dels béns patrimonials, no plantegen cap problema. Sí? Li foteu una miqueta de cot d'ull. Aquí, com a tercer tema que m'assembla que és important tenir en compte, és que són contractes privats. Molt de compte, diguem-ne, amb el que són els famosos PANAPs, poders adjudicadors no administradors públics, no administracions públiques, que tenen, diguem-ne, aquí una sèrie de particularitats d'acord amb l'article 26 i 316 i següents de la llei de contractes. Sí? La reflexió sobre el tema del que són l'escripció dels béns ja us l'he feta, d'acord? Tot el tema de l'adjudicació dels pisos als particulars, com funciona, aquí tenim el famós decret pel que regula el registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial de Catalunya. Sí? Diferent aquest registre de les famoses meses d'emergència. Sí? Un és respecte a unes circumstàncies i les altres respecte a les altres. Sobre el tema de l'adjudicació dels pisos, les dues instruccions de l'Agència Catalana de l'Habitatge, la 2/2021 i la 1/2015. Abans de la licitació, la seva depuració registral i física de la finca, importantíssim, com que entrarem en l'àmbit del que és el dret hipotecari, abans d'aixecar públic, doncs tot el tema del que és la depuració física i jurídica. Li doneu una mica de cop d'ull que us he posat aquí. La meva recomanació, algú no estarà d'acord, eh? El tema de l'exposició al públic del plec en matèria de patrimoni. Sí? Aquesta és la meva opinió. Per tant, pot ser que hi hagi gent que no hi estigui d'acord. Quan la transmissió sigui
amb un bé que suposi, diguem-ne, més del 25% dels recursos ordinaris del pressupost, directament tindrem que donar-ne el trasllat a la Generalitat de Catalunya. És bastant estrany. En la resta de casos, article 203 de la llei municipal, si és de menys de 100.000 euros, és suficient amb l'informe del secretari. Superimportant el tema de llicències urbanístiques i altres autoritzacions. Fixeu-vos que una frontera interessantíssima entre el dret de superfície i les concessions és que a les concessions de domini públic moltes vegades, diguem-ne, en els plecs fem passar els contractistes per tot el tema del que és, diguem-ne, la supervisió del contracte i tot el tema del que serien les normes d'aplicació dels contractes d'obra pública. Sí, estic parlant de la supervisió del contracte i el replantejament en contractes de més de 500.000 euros. Aquí no. En principi, el dret de superfície el vinculem a una llicència que demana el particular. Per tant, ens l'emportem al camp del dret privat. Aquí, diguem-ne, pot ser que hi hagi un projecte bàsic, pot ser que la pastilla prevegui planejament urbanístic a desenvolupar, per exemple, per concretar volums, d'acord? O que la mateixa llicència s'adecuïn a alineacions recents, en això pot ser diverses coses. I aquí us he preparat una mica el llistat de temes que jo veig que, diguem-ne, farien falta, diguem-ne, tenir en compte. La presentació del projecte executiu, separar l'adjudicació del bàsic, de l'executiu, de l'inici de les obres, de la finalització de les obres i de la posada en funcionament del que seria el dret de superfície ja amb l'obra acabada. Les garanties, etcètera, etcètera. Aquí li doneu una miqueta de cotull. Per continuar, us he posat aquí, diguem-ne, com a obligacions a la superficiària, els he agafat d'un plec de clàusules, que és, diguem-ne, d'un dels municipis que té més tradició de fer habitatge protegit juntament amb Sabadell i, bueno, altres municipis grans, sobretot, que és l'Ajuntament de Terrassa, amb llarga tradició urbanística i sempre una mica punta de llança de moltes coses, no? Vull dir, jo sempre que explico que a Granollers hem perdut plets, sempre explico que els hem perdut Granollers i Terrassa, no? Perquè jo perdre plets en Terrassa estic content, perquè he intentat fer moltes coses, tot el tema dels habitatges buits, tot el tema de les multes als, diguem-ne, vertebres de conservació, vull dir que a mi, diguem-ne, soc bastant fan de com han anat les coses els últims anys a l'entorn de l'Ajuntament de Terrassa. Doncs aquí us he agafat un plec, aquí el teniu, d'acord? Li podeu donar en compte d'ull. Ells ho posen al perfil del contractant de la Generalitat, no faria falta, d'acord? Les obligacions de superficiari, sí? Tot el tema del que són les actuacions tècniques, la construcció, tot el tema del que són certificats de final d'obra, sí? Tot el tema del que són pagaments de tributs, el cànon, etc. En una d'aquestes plecs que us he posat, el cànon que s'exigeix per mitjà del plec és de 100 euros per pis. Es fixa de 100 euros pel pis. Aquí teniu que fer una mica de reflexió de com fixareu el cànon. Fixeu-vos que en certs negocis jurídics és molt difícil fixar un cànon. Per exemple, un bar en una escola que estigui allunyada del centre d'un municipi, és molt difícil fixar un cànon. Al contrari, ens anirem als articles 312 i següents de la llei de contractes perquè hi hagi un contracte de serveis. Si no, ningú obrirà el bar. No sé si us trobeu en bars de teatres, en bars de camps de futbol, que perden diners només obrir. Per tant, aquí hem de reflexionar una mica de si volem tenir aquests serveis, com els retribuïm. Sí? Si voleu fotre-li una mica de cot d'ull, aquí hi ha un plec que està molt treballat, que és el plec del restaurant del Teatre de Granollers. Donaré una mica de cot d'ull perquè allà ens vam trencar les banyes molt de com guanya diners els caps de setmana, però en canvi li obliguem a obrir a partir de les 5 per donar, diguem-ne, entrepans només als pares que venen fins a les 8 o les 9. Són molt pocs. En allà paguem perquè obrin. I, en canvi, el cap de setmana ens paga un cànon perquè sabem que hi ha benefici. Per tant, es tracta d'anar, diguem-ne, operant en funció, diguem-ne, de cada situació, i això és perfectament possible. La formalització de l'escriptura, no em vull allargar, li donem una mica de conduir. Les obligacions del propietari del sòl, doncs ja us podeu imaginar, les típiques, diguem-ne, del propietari, perquè quedi clar que no és un servei públic, que no és un servei públic. El requisit d'escriptura, sí, el pagament del superficiari, tot el tema del que és la qualificació urbanística i el destí dels habitatges dotacionals, aquí teniu una regulació que us l'he posat, li foteu una mica de cotó i article 18 de la llei del dret a l'habitatge. Sobre la modificació del dret de superfície, seguint la tesi que us he posat, entenc que no s'ajusta als articles 204 i 205, i molt de compte, perquè aquí ens podem trobar amb la doctrina rebus sic stantibus famosa, és a dir, o així estan les coses. Sabeu que el Tribunal Suprem ha començat a dictar sentències en l'àmbit de la gestió patrimonial que estableix la possibilitat de modificar per sobre del que es pugui haver previst diguem-ne, les circumstàncies que van adjudicar el plec. Sí? En l'àmbit patrimonial, en l'àmbit contractual, ens aniríem a l'article 205 de la llei de contractes, límit del 50%, sí? Per imprevisible, per inescindible, o del 10 al 15, per errors en projecte o unitats de més 15 en les obres, 10 en serveis i subministraments, no m'allargo. Aquí, amb la doctrina rebus sic stantibus, ens permet, sobretot, jo les vegades que l'he aplicat, i en concret a l'Ajuntament de Barcelona, una idea, et modifico el plec de clàusules de tal manera
que la nova licitació no permetrà trobar la quantitat que jo pacto amb tu a partir del plec. Ho enteneu, la idea? És a dir, jo tinc un ingrés i aquest ingrés, diguem-ne, no el pot mantenir el contractista. Li baixo l'ingrés, però sé segur que li baixo fins a un punt de que en cas de que vingui un nou adjudicatari no m'oferirà aquesta quantitat. Per mi la doctrina s'explica fins a aquest punt. Sí? Altra cosa és que hi hagi causes indemnitzatòries que també s'haurien de mirar. Sí? Tot el tema de les garanties directament, el que estableixi, la possibilitat d'establir la hipoteca del dret de superfície, article 107 de la llei hipotecària, sí? Importantíssim, no podreu hipotecar cap, bé, cap dret real si no ho preveu el plec. Sí? I sobre la reversió, doncs es podria exigir, diguem-ne, per algunes circumstàncies, diguem-ne, que s'estableixen. Aquest era per 75 anys. Aquí el que es tractaria és que hi hagués un estudi econòmic que determinés, diguem-ne, la durada. Li foteu una miqueta de cot d'ull i ja ho veureu. Efectes fiscals, el dret de superfície, és un dels temes que us heu de mirar, que, o que una miqueta val la pena veure, perquè jo cada vegada que opero en l'àmbit immobiliari públic, cada vegada m'emporto més espants, perquè en el camp, diguem-ne, de el que són les entregues de cessions de béns en convenis urbanístics, l'última que vam fer a l'Ajuntament de Granollers, que és el famós tema del Majestic, doncs vam tenir un cas interessantíssim, que és un pleit que ha durat 10 anys, en què al final l'Ajuntament de Granollers ha executat un conveni per la via civil i s'ha condemnat el propietari a entregar-nos el bé. Doncs clar, aquest bé que ha construït, que era un local de 800 metres quadrats, a quins tributs està subjecte? No? Doncs en principi jo tenia molt clar que estava subjecte a IVA i que l'IVA l'havia de pagar l'Ajuntament, 425.000 euros que li vam donar en el que va fer, en el transmitent, que aquest va ingressar a Hisenda. La meva sorpresa és que també s'havia de fer la declaració d'actes jurídics documentats i l'impost de transmissions patrimonials, sí? Com a exempt, s'entén. A partir d'aquí, doncs, diguem-ne, hi ha una transmissió, diguem-ne, que també hi hagués aquesta exempció, no la sabia veure. Llavors això ens va retardar encara una mica més tot el tema de la inscripció, perquè el registre de la propietat no ens acceptava la inscripció en el registre a favor nostre. Aquí és un cas en el que l'Ajuntament de Barcelona, una residència universitària al carrer Lesseps, doncs hi fa un dret de superfície i en aquest dret de superfície li grava amb un 7% de l'impost de transmissions patrimonials i Hisenda li diu que ni parlar-ne, li diu que no està, diguem-ne, amb el tipus reduït i el que fa aquesta sentència és equiparar el dret de superfície a les concessions i per tant redueix el tipus impositiu, li doneu una miqueta de cot d'ull. Sí? Us he portat alguns exemples del dret de superfície, en concret aquest, dient-ne que m'assembla que està bé. La 1:32. No sé si us he ajudat una mica a reflexionar. Sí? Obrim torn. Pel Zoom hi ha un parell de preguntes. Vinga. No sé si a la sala hi ha algú. Ho dic, mentre passem el micro a la sala, poder vaig llegint aquesta? No? Bueno, doncs vaig llegint aquesta. És molt llarga, per això. Diu, la intentaré resumir al començament. Diu, podria ser una línia de fer polítiques d'habitatge, oferir sòl públic o privat que sigui propietat de l'administració per promoure les cooperatives de cohabitatge en cessió de superfície? Claríssim que sí. De fet, és el que vol la llei. La llei vol, diguem-ne, que els drets de superfície estan una mica buits del que seria el lucre. Per tant, la idea és que hi hagi la construcció i explotació i a través dels corresponents, diguem-ne, mòduls, anar recuperant la inversió. Les cooperatives i altres figures són les figures idònies per fer aquestes coses. De fet, hi ha molts, per exemple, sindicats que tradicionalment han tingut cooperatives. Per tant, aquesta línia és una línia molt explotada a Catalunya i evidentment que sí. Doncs segueixo llegint. Tornant a l'anàlisi de la distinció entre les figures de concessió de manial i la concessió de serveis, consideres que seria d'aplicació a les concessions de manials l'article 34.4 del Reial Decret Llei 8/2020, que era el del Covid, diu, i podria procedir-se a l'ampliació de la duració del contracte inicial fins a un màxim d'un 15%? El 8/2020 és el del Covid? És que no ho sé ara. Diu, de 17 de març a mesures urgents extraordinàries per a fer front a l'impacte econòmic i social del Covid-19. Sí, sí, sí. No, jo entenc que si no estem en l'estat de la vigència del decret llei, jo entenc que no. I aquí l'únic contracte que es pot ampliar el termini d'execució són les concessions de serveis, no les concessions de manials. I tampoc els drets de superfície. Jo entenc que no és correcta la seva ampliació. Llavors, jo, això m'ha portat molts problemes, però ho tinc bastant clar. Llavors, aquí
el que hauríem de veure és en el moment de la licitació i en el moment en què, diguem-ne, en quina situació s'ha produït, diguem-ne, el possible descalabro econòmic. Ha de quedar clar una cosa, que és que, clar, jo una vegada vaig perdre una sentència perquè jo em pensava que el risc i ventura no operava en les concessions demanials. I així sí que opera, eh? Per tant, la doctrina Rebus sic stantibus és la part final del risc i ventura de les concessions demanials. Per tant, també opera. És a dir, si tu treus un negoci jurídic en el qual tu preveus que hi hagi un pàrquing en el subsol i en aquest pàrquing en el subsol resulta que li fas un pàrquing al costat, aquí opera el factum principis. Per tant, la idea és que tu hauràs d'indemnitzar el contractista per al decrement econòmic que hi hagi. Per tant, a l'hora de treure qualsevol tipus de licitació, per mi la clau de la licitació és l'estudi econòmic del plec. Per tant, aquí s'hauria de veure si estem dintre dels àmbits d'aquest Reial Decret Llei. Si estem dintre dels àmbits, sí. Aquest Reial Decret Llei té un problema. No sé si us heu trobat vosaltres amb això, que és que en allà on no hi ha hagut acord amb els que ens reclamen el tancament dels serveis durant el Covid, la pregunta és si s'ha de descomptar la mà d'obra o no, perquè les empreses, per culpa d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Astúries, interpreten que tu tens que pagar per el lucre que han deixat d'obtenir durant el temps que van estar tancades. Clar, i en la meva opinió s'hauria de descomptar el tema de la mà d'obra, i ells consideren que això, com que la sentència no ho diu, doncs jo porto ara diferents coses a diferents llocs en què la discussió amb els contractistes és aquesta. Per tant, és un tema, aquest decret llei és un autèntic problema, perquè el que busca aquest decret llei és que no se li produeixi un perjudici en el contractista, potser la idea és aquesta, no? Però no crec que operi fora d'aquest àmbit de la pròpia estat d'alarma. Jo crec que és per aquell moment. A la sala ningú? Uf, és que l'he deixat a l'altra punta. Tinc una mala sort impressionant. Gràcies, hòstia. Abans l'he deixat allà. És molt curta. No, tranquil·la, és que si no et senten a casa. Obre un moment el... Merci. Sí, jo tenia entès que tant els béns demanials com patrimonials podia escriure a les societats mercantils, d'acord amb l'article 214 del ROAS. Però en un moment donat vostè ha comentat que no es podia, no? O tenien dubtes de, pel que fa als béns demanials, sobretot? Sí, perquè és que el ROAS és un reglament d'una llei autonòmica i el precepte de la llei autonòmica no hi és. Llavors, clar, la pregunta és si a través d'un reglament podem fer això. Quan la llei estatal de patrimoni diu que es pot adscriure als organismes autònoms de l'Estat, però no a les societats mercantils. Però, en canvi, hi ha diferents sentències que ho admeten. Per tant, el que et vull dir és que és bastant increïble la regulació respecte de la realitat. La realitat és que a Granollers, per exemple, els béns de domini públic de l'Ajuntament de Granollers estan adscrits a les societats mercantils. I m'ho he estudiat de dalt a baix i ho he fet així, però en tema no crec que tinguis raó perquè m'entenguis. No crec que no en tinc. Si fos un organisme autònom et diria que sense dubte. M'entens? Però no sé si tinc raó. Saps què vull dir? Ho he fet i ningú ha impugnat. Però des d'un punt de vista jurídic no et puc donar una explicació massa forta. Jo del ROAS no me'n refiaria massa. Per un motiu, perquè és un reglament de l'any 95 amb el redactat de la llei de llavors. Clar, ha plogut molt, ha aparegut la directiva de serveis, i han aparegut diferents títols i entre ells ha aparegut la llei de patrimoni de l'any 2003. La llei de patrimoni ha mogut tectònicament les bases, de tal manera que ens ha desplaçat alguns articles del reglament de patrimoni. Per tant... Està derogat l'article, no?, que diu expressament que es pot escriure. Però és un reglament. Tampoc podem no aplicar un reglament. Ja, el que passa és que... Aquest debat és el debat de si a través del ROAS podem actuar sobre la societat d'economia mixta. Bueno, sí, perquè és una gestió indirecta en allà, però en la llei de contractes és gestió indirecta, la societat d'economia mixta. Tu li dispararies a una societat de capital risc que té 600 milions d'euros a Frankfurt amb un reglament? Estem parlant d'això, eh? Tu intervindries una societat d'economia mixta que té 1.000 milions de capital amb el ROAS? Ni un sol article de la llei de contractes sobre les potestats d'intervenció a les... M'entens el que vull dir? Llavors és un marge d'inseguretat jurídica bastant bèstia. Jo crec que el còmode per nosaltres és l'escripció a les societats mercantils, però no sé com justificar-ho. Gràcies. Saps? Bé, doncs hi ha més preguntes, però passen ja quasi un quart d'hora. Deixem-ho aquí. Gràcies, Alfred. A vosaltres. Gràcies a tots i fins la propera.